Hola, bona tarda. Benvinguts a Scouting de nou, el programa esportiu de Nou Ràdio. Hola, Sergi, què tal, com estàs? Bona tarda, Albert. Aquí preparats ja per parlar, com cada dimecres, de tota l'actualitat futbolística i basquetbolística a nivell mundial. Molt bé, amb moltes ganes de començar aquest segon capítol d'aquest programa nou que es va estrenar la setmana passada. Exactament, avui per això podríem dir que és el primer programa complet, perquè tenim la intenció, oi, Albert, de fer les 2 hores, de 6 a 8, cada dimecres. L'únic que avui tenim una petita incidència perquè avui el nostre presentador del programa arribarà una mica tard per problemes personals, el Jordi Tarragó, arribarà d'aquí uns 20 minuts, i jo, que em dic Albert Garcia, en principi soc només el tècnic, doncs avui faré una substitució d'uns 20 minuts fins que arribi el meu company. Doncs bé, sense més preàmbuls, començarem amb la Champions League. Sergi? Sí? Aviam quins han estat els emparellaments, però abans de tot fiquem una mica d'ambientació. Sens dubte, no pot faltar. Comencem amb uns emparellaments que estan interessants. Bé, la cançó de la Champions motiva sempre. I és un remix tecno que jo, vaja, escoltant això ja em posaria a ballar i tota la sala, però no seria molt seriós. Doncs vinga, Sergi, comenta quins han estat els emparellaments. Com deia, uns emparellaments força interessants tots ells. Comencem amb un Bayern de Múnich-Juventus, que segurament és l'emparellament estrella d'aquesta ronda. Sí, podríem considerar com un clàssic europeu, un Bayern-Juventus, un partidàs que no ens podem perdre. Sens dubte, amb un pronòstic difícil de concretar. Jo crec que la cosa està gairebé al 50%, no sé com ho veus, però... Bé, jo ho decantaria una miqueta més pel Bayern, més que res pels resultats que ha tingut a la Champions els últims anys. Sí, estic d'acord. I perquè crec que té més estrelles internacionals que la Juventus, perquè la Juventus és un equip que des de que va tornar a l'elit del futbol és un equip que s'ha anat reconstruint i bé, és un bon equip, però no crec que estigui a l'altura del Bayern. Sí que és veritat que la Juve, a diferència del Bayern, que el Bayern els últims anys està sempre arribant a finals, semifinals, molt lluny, molt endavant a la Champions, la Juventus portava uns anys sense arribar a les grans cites. I és veritat que aquest any sí que sembla que va forta, però a priori sí que sembla que el Bayern de Múnich és favorit. Bé. Què més? Quines altres eliminatòries tenim? L'altre emparellament que també ens toca de prop, PSG-Barça, també una eliminatòria molt atractiva. Sí, exactament, amb un PSG que amb els petrodòlars s'ha anat construint, amb Ibra, l'últim fitxatge, l'última incorporació, Lucas Moura, que ve del Brasil, un jugador molt prometedor, i altres estrelles ja consolidades, com podria ser la Betsy, què més? Pastore. Qui més? Pastore, per exemple, també, jugador emergent. Sí, Pastore. No, sens dubte, un equip molt perillós. Jo sento que la majoria de gent era molt favorit al Barça, evidentment és favorit, però jo crec que el PSG és un gran equip que pot donar més d'un ensurt. I és un equip que li pot fer molt mal al Barça perquè és un equip que està entrenat per Carlo Ancelotti, un home que sap molt bé com defensar, que encara que tingui moltes estrelles en el seu equip, és un equip que es basa en el contraatac, una cosa que li fa molt de mal al Barça. Ja, molt malament, sí. Molt bé, què més? Quins altres quarts tenim? També equip espanyol implicat, Màlaga-Dortmund. Màlaga-Dortmund, els dos equips, podríem dir, revelació d'aquesta Champions League. Amb un Màlaga ben comentat per Manuel Pellegrini i un Dortmund que encara que hagi tingut algunes baixes últimament per altres equips que els han comprat jugadors estrelles, és un equip que segueix pujant. Molt sòlid. Vull dir, a més està fent una Champions boníssima des del primer partit.
Recordem que la fase de grups es va trobar amb el Madrid, el va posar molts problemes, de fet el va guanyar a Alemanya. Sí. I és un equip molt, molt perillós. Sí, els blancs van ser incapaços de guanyar, crec, cap dels dos partits. Cap dels dos, exactament. Un equip, els alemanys estan comandats per una estrella jove emergent que es diu Mario Götze, si no m'equivoco, que és un crac, que em sembla que fins i tot està sota la lupa del Real Madrid, que podria intentar incorporar a les seves files aquest jugador la pròxima temporada. Molt perillós el Dortmund en totes les línies. Sí, una eliminatòria també maca, difícil pel Màlaga, un Màlaga que debuta a la Champions i Déu-n'hi-do com debuta, arribant ja de moment als quarts de final. Tu qui creus que passarà? Difícil. Jo em decanto pel Dortmund, sobretot tenint en compte que juga també la tornada a casa. Però sens dubte que seran dos partits molt vistosos, jo crec, molt macos de veure. Bé, jo comparto una mica la mateixa opinió que tu. Molt bé, doncs què més tenim? L'últim emparellament, a priori el més desigual, Madrid-Galatasaray. Sí, Madrid-Galatasaray. Podríem dir que el Madrid ha estat l'equip que ha tingut més sort en aquest sorteig. Bé, encara que el Galatasaray tingui ara el veterà Drogba, però bé, que deu estar més en forma que tots nosaltres junts. Sens dubte, I també amb Wesley Sneijder. Sí, han aprofitat bé el mercat d'hivern. Aquest davanter, que crec que ara mateix és el Pichichi el màxim golejador de la Champions League, que es diu Yilmaz, si no m'equivoco. El davanter centre, sí, turc. Però bé, de totes maneres, la gent el considera com un dels pitjors equips. El pitjor equip que està ara mateix als quarts de final. Com es diu sempre, la Ventafocs, no? La Ventafocs del sorteig de la Galatasaray. Exactament, la Ventafocs, però amb una afició que fa por. Dura, sí. L'infierno turco, Sí, exacte, l'infierno turco. Doncs això, si la gent que li dona alguna oportunitat al Galatasaray per passar aquesta ronda contra el temible Real Madrid, és el fet que que tenen el factor casa a favor, vull dir que la tornada juga al camp del Galatasaray, un camp que quan s'omple amb la seva afició fa realment por, que com bé has dit fa un moment és l'infierno turco. Ho estan dient aquests dies, l'objectiu del Galatasaray és sortir vius del partit d'anada, sortir vius del partit del Bernabéu i a casa intentar fer bon resultat de l'anada i passar. De tota manera, jo crec que el Madrid té equip més que suficient per guanyar els dos partits, deixar enllestida l'eliminatòria en el primer partit, però bé, això és futbol i pot passar qualsevol cosa. Imagino que el Galatasaray firmaria una derrota per la mínima i a casa jugar-se tot a una carta. Jo també, jo de fet de tots els equips de Turquia no sé per què sempre m'he fet del Galatasaray, no és només que sigui del Barça i vulgui que el Madrid sigui eliminat. La neutralitat al poder, clar. Exactament, exacte. Què més, Sergi? Doncs res més, aquests són tots els partits dels quarts. Sí? Doncs una Champions maca, sempre és maca, però jo crec que aquest any tenim uns emparellaments, tots ells molt atractius. Sí, més atractius que l'any passat, perquè crec que l'any passat es van classificar equips com l'Apoel de Nicòsia, que fa un equip xipriota als uns quarts de final de la Champions. Comentar una dada molt destacada, trobo que no hi ha cap equip anglès en aquests quarts. Molt sorprenent. Sí, la veritat, em sembla que vaig escoltar que és el primer cop que passa això en els últims 16 anys, potser. Sí, pot ser. No ho tinc clar. El futbol anglès, que en teoria és el millor, no? El millor del món. Si més no, la lliga més competida i més atractiva, i no té cap representant en aquests quarts. Està clar, el futbol anglès és, per mi, la meva opinió, i crec que també la del Sergi, és la lliga més potent que hi ha ara a Europa. Potser amb els dos millors equips segurament són Real Madrid i Barça, però en general la qualitat de la Premier League crec que està molt per sobre de les altres lligues, ja sigui l'espanyola o l'italiana. Sí, aquest any el United té la lliga ja decidida, però normalment la lliga anglesa fins als últims partits hi ha opcions per ben bé 3-4 equips. Bé, doncs ara amb aquesta entrada del Sergi, com bé diu, els equips de Manchester són els que estan portant, són els líders de la lliga anglesa, doncs passem a parlar de la Premier League. Sergi, què destaques? Doncs jornada 30 de la Premier League, que deixa un United gairebé campió, com deia fa uns moments. Sí? El City, el segon classificat, va punxar, va perdre, i el United ho va aprofitar per guanyar i ja deixar la Lliga pràcticament sentenciada. Són ja 15 punts els que té d'avantatge el United respecte al City.
Bé, bueno, el City que va perdre 3 punts molt necessaris per ell contra l'Everton. L'Everton, un equip que jo personalment és un equip que segueixo bastant, és un dels meus equips preferits, i bé, va aconseguir guanyar el City i, com deies, una derrota que fa molt mal al Manchester City. Sí, perquè ja si la Lliga estava enxafada pel Manchester United, ara mateix ja si la perda, no sigui, ja seria un escàndol. Què Home, més? És difícil que la perdi. Doncs si et sembla passo a comentar partits i resultats. Sí. Tenim un Everton 2 amb gols d'Osman i Jelavic, Manchester City 0. Aquest va ser el partit dels golejadors contra el Manchester City, el Goodison Park. Efectivament. El gol d'Osman, per cert, ha estat declarat el millor d'aquesta jornada de la Premier. Sí, és un gol des de fora de l'àrea, que si no recordo malament la pega de primeres i agafa una rosca com invertida, o sigui, no la rosca que va cap a dins, sinó cap en fora. Es va allunyant del porter i bé, de fet... Sí, que sembla al principi que sigui una aturada fàcil pel porter, però que cada metre que va recorrent la pilota s'allunya més de l'abast del porter. És impossible per Hart. I bé, el primer gol de l'Everton, el segon de Jelavic, com deia, al minut 93, quan el City estava buscant com fos l'empat. Sí, vaig veure el City en aquell moment estava defensant amb dos jugadors i Jelavic, podríem dir, és un gran davanter i si li deixes les coses tan fàcils, doncs és impossible que falli. Seguim amb un Aston Villa 3, amb gols de Bollahor, Weyman i Benteke. Sí. Queen's Park Rangers 2, amb gols de Gines i Townsend, que repeteix. Queen's Park Rangers va guanyar? No, 3-2, va guanyar l'Aston Villa. Vaja, mira, perquè el Queen's Park Rangers em sembla que és un dels... Sí, està a la cua de la classificació. Sí, perquè em sembla que deu haver guanyat 5 partits com a màxim el que portem de temporada. 4 partits guanyats. Vaja, lamentable. Sí. Què més? Southampton 3, Liverpool 1, el gol del Southampton, Schneiderlin, Lambert i Rodríguez. Lambert és un jugador que em sembla que porta 13 gols ja el que portem de temporada. Ja podríem començar a considerar-lo veterà, que té 30 o 31 anys, però és això, porten el Southampton en les últimes 5 temporades, va pujar o sigui, en els últims 3 anys ha aconseguit un ascens amb el seu equip i crec que en cada temporada ha estat màxim golejador del seu equip. O sigui, des de el que podríem considerar des de la segona B d'Anglaterra, em sembla que sempre ha estat el màxim golejador del seu equip, amb 20 i pico gols cada temporada. Sí, a tenir en compte. I el nivell de la Premier League no li ha afectat. Aquest home segueix marcant gols casco porro, que podríem dir. No falta mai, sí. Molt bé. Doncs com dèiem, faltava comentar el gol de Liverpool de Coutinho, ex de l'Espanyol. Coutinho que marca un inoperant gol contra el Southampton. 3-1, com deia, pel Southampton. Coutinho, que des de que va arribar al gener, crec que s'està guanyant els minuts amb el Liverpool. Sí. Que ara no sé si està cedit encara per l'Inter de Milà o si el va fer una compra definitiva al Liverpool. No t'ho puc dir ara, no sé, però fent una gran temporada. És un jugador que promet moltíssim. Seguim amb un empat a 0 entre Stoke City i West Bromwich. Swansea 0, Arsenal 2, amb gols de Monreal i Gervinho. Monreal, que va arribar també aquest mes de gener i ja sent lateral esquerre ja s'ha estrenat amb l'Arsenal. Sí, és el primer gol que fa des que està a la Premier. Bé. Sí, funciona bé el fitxatge de l'ex del Màlaga. Sí. Manchester United 1, Rooney, Reading 0. Una victòria una mica ajustada perquè vaja, era líder contra QE o penúltim de la Lliga i segurament molta gent esperava una golejada dels homes de Ferguson. El Reading és exactament el penúltim, el 19è classificat. Penúltim i que ara mateix em sembla que porta 4 partits sense jugar amb el seu millor davanter rus, que es diu Provechniak, un home que prometia molt fa 5 anys, que també era un dels jugadors que més futur tenia a Europa, juntament amb Arshavin i amb un altre davanter que ara mateix no me recordo com es diu, que va estar al Tottenham, però bé, ha estat 4 partits seguits sancionat per una dura entrada que va fer durant un partit. I bé, aquí a la Premier League aquestes coses no es passen per alt. No. És una lliga seriosa. I hi ha sancions, no com en altres, no? Sí, no, com altres ligues. Sí. Molt bé. Una victòria decisiva pel United, com deia, i comentar que el gol de Rooney, que és l'únic gol del partit, va ser de fet de rebot, toca en un defensa i es va colar a la porteria. Vaja, sobre de rebot. Sí.
Bueno, seguim amb un Sunderland 1, gol de Garner de penal, Norwich 1 amb gol de Haaland. Bé, què més? Tottenham 0, Fulham 1, gol de Dimitar Berbatov. Una derrota una mica sorprenent pel Tottenham, i més sent per gol de Berbatov, exjugador del Tottenham. Exactament. No sé si ho va celebrar molt. Una mica de venjança podia haver-hi, no? Sí, potser sí. Sí. Sap. Que és estrany, no?, que aquesta jornada no hagi marcat Bale, perquè portava unes jornades que estava on fire. Ha trencat la ratxa, sí. Molt bé, què més? Chelsea 2, amb gols de Lampard i Hazard, West Ham 0. Lampard, que porta 13 gols o així, i el Chelsea que no el vol renovar. Déu-n'hi-do, porta una bona xifra, i mira, de fet, aquest partit Lampard aconsegueix el gol 200 amb el Chelsea. Sí, vaja. Números rodons. I això que no el volen renovar només perquè tingui 35 anys, però vaja, jo el renovaria, però ja. Sí. O sigui, encara que la meitat de gols deuen haver estat de penalti, és un jugador que segurament dins del vestuari deu tenir molt de pes. És el capità, sens dubte, vull dir, el que diu ell. Juntament amb John Terry, i és algo que, o sigui, aquesta qualitat no la pots comprar gairebé enlloc. Sí. Comentat que el millor del partit va ser Hazard, amb un gol i una assistència. Hazard. Sí, i que amb aquesta victòria els Blues es col·loquen tercers, és a dir, una victòria molt important que els permet superar el Tottenham. Eden Hazard, una de les altres estrelles de Bèlgica, com bé comentava Jordi Tarragó la setmana passada, que encara l'estem esperant. Aviam quan arriba, no crec que també fa idea. Perquè vaja, sense ell aquest programa no funciona tan bé. No, estem aquí trampejant-lo com podem. Molt bé, doncs... Ens queda només un partit per comentar de la Lliga Anglesa, un Wigan 2, amb gols de Bessager i Aruna Koné, Newcastle 1 amb gol de Santon. Ens alegrem molt per aquest resultat, perquè el Wigan està entrenat per un entrenador català, Bobby Martínez, com li diuen allà, Robert Martínez, perdó. I bé, quins van ser els golejadors del partit? Doncs, espera't, Bessager i Aruna Koné, l'ex del Llevant, que es va inflar gols la temporada passada. I bé, doncs amb tots els resultats d'aquesta jornada, que ens queda dir una mica la classificació. Sí, sembla passar una mica la classificació, com dèiem al principi, liderada pels dos equips de Manchester, el United molt destacat amb 15 punts d'avantatge, pràcticament la lliga feta. Sí, amb aquests 15 punts d'avantatge, com hem dit, és molt difícil que el United deixi escapar aquesta lliga. Sí, un Chelsea també, com hem comentat, que es col·loca tercer, i bé, Tottenham quart, Arsenal cinquè, tancant les posicions d'Europa. Sí. Zona baixa per Wigan, que ha guanyat i per tant es torna a reenganxar una mica en la lluita per sortir. Reading i últim classificat, el Queen's Park, amb 23 punts. Queen's Park Rangers, que té un bon marró, vaja, per sortir de la zona de descens. Sí, ara mateix són 7 punts que l'allunyen de la salvació. És molt complicat. Té fumut. És molt complicat que salvi, però jo he vist coses pitjors en el món del futbol. Coses, vull dir, més complicades d'assolir. Comentari també ràpid dels golejadors, et sembla? Que curiosament cap dels 3 primers classificats han marcat aquesta setmana. Vaja, sí, això és molta casualitat. Sí, Suárez segueix, el Liverpool segueix primer, Van Persie segon i Bale tercer. Molt bé, i un últim apunt de FA Cup. Aquesta setmana, crec que la setmana s'ha jugat un partit que quedava pendent de la FA Cup, de la Copa Anglesa, el Blackburn Millwall, un replay, que el primer partit van quedar empat a 0, i el Millwall amb un gol de Shitu es classifica per les semifinals. Molt bé, o sigui, el Millwall, un equip que està a la segona divisió d'Anglaterra. Sí, era un duel entre els dos equips de la Championship, de la segona. Exactament, i és sorprenent que estiguin ja semifinals, m'has dit? Sí, semifinals. Millwall s'enfrontarà al Wigan, precisament, que comentàvem, de Robert Martínez. Robert Martínez. Perfecte, doncs fins aquí crec que hem arribat amb la informació. Fins aquí la Lliga Anglesa. I ara mateix passem a la Serie A d'Itàlia. Aquesta melodia personalment li encanta al Sergi. Andiamo a parlare della Serie A. Exactament, doncs vinga, comencem. Andiamo con la Serie A. Jornada 29 del campionat italià. Comencem amb un Catania 3 amb 2 gols de Gómez i un de Lodi. Udinese 1 amb gol de Muriel. Muriel, quin nom... Sí. T'agrada el nom de Muriel? És molt maco. Molt bé, perfecte. Continuem. És un nom de gran golejador, ja es veu. Bé. Continuem. Seguim amb un Bologna 0, Juventus 2, amb gols de Businic i Marquisio.
Estic realment trist amb aquest resultat perquè, com va dir el Jordi la setmana passada, el Bologna té un jugador que es diu Alberto Gilardino, que és vaja, és el meu ídol, i aquesta setmana, aquesta última jornada no ha mullat. Ens ha fallat, no pot ser això. No ha mullat, estic molt trist. Però bé, continuem. Seguim amb un empat a 0 entre Siena i Cagliari. Milan 2 amb doblet de Balotelli. Balotelli, que des que ha arribat al Milan no para. No va de marcar, doncs com deia, Milan 2, Palerm 0. Sí, Palerm, que em sembla és un dels equips que està últim. És realment sorprenent això, perquè el Palermo els últims 4 a 5 anys tenia, si normalment estava per sobre de la meitat de la taula. Per temes de golaveraix no és l'últim, és el penúltim. I això que però està empatat de punts, sí, amb l'últim, el Pescara. I això que té un jugador que jo, en la meva opinió, és bastant bo, que es diu Micoli. Micoli d'una qualitat excelsa, brutal. Però bé, que no aconsegueix aixecar el Palerm, i ho tenen bastant cru aquesta temporada per mantenir-se a la Sèrie A. Seguim, Fiorentina 3, Quilani, Cuadrado i Cassani en pròpia porteria, Gènova 2, Portanova i Antonelli. Bé. Nàpols 3, doblet de Cavani i Pandev. Que portava unes jornades ja sense marcar. No. Atalanta 2, Pablo Cannavaro, en pròpia porteria, i Denis, Germán Denis, gran davanter. Continuem. Pescara 0, Chievo 2, amb gols de Stoyan i Teró. Pescara és l'altre equip que, juntament amb el Palerm, crec que ho té molt difícil per mantenir-se a la sèrie. Què més tenim? Roma 2, amb gols d'Eric Lamela i Totti, el gran Totti. Parma 0. Parma 0. Sí, 2-0, victòria de la Roma. Un Sampdoria-Inter que no es va poder jugar per problemes amb la pluja. I ha quedat el partit ajornat per la pluja, com deia. Aviam quan podrem jugar aquest partit. Perquè és un... Ara l'Inter està molt necessitat de punts, no sé si ara mateix està en Champions League. Sí, dic que ara mateix és 5è, no, estarien a l'última plaça que dona accés a l'Europa League. Doncs és algo inacceptable per un equip de la talla de l'Inter i que fa 2 anys va guanyar a la seva manera la Champions League. I bé, l'últim partit d'aquesta Sèrie A, Torino 1 amb gol de Jonatas, Lazio 0. Perdó, un fallo del tècnic aquí. Continuem. Doncs com deia, l'últim partit, Torino 1 amb gol de Jonatas, Lazio 0. Lazio 0, vaja. La Lazio no sé si està lluitant ara mateix per... La Lazio és setena. Setena, està lluitant amb l'Inter, suposo. El que passa que Inter, Roma i Lazio, 5è, 6è i 7è classificats, tots tenen 47 punts. Triple empat a punts, vaja. Sí, està la cosa apretada. Sí, què més? Doncs res, si et sembla comentar ja una mica la classificació, una Juventus que té 9 punts d'avantatge amb el Nàpols. Sí, un equip, vull dir, una lliga que no està sentenciada, però que si el Nàpols segueix deixant-se punts en el camí com ho ha fet en les últimes 3-4 jornades, li passarà com al City, que estarà fora per la lluita ja de la Lliga. Sí, no, aquesta setmana el Nàpols ha guanyat amb l'Atalanta, però 3-2, remuntant, partit difícil, però sí, va deixar punts la setmana anterior, i amb 9 punts, tu dius que està obert, jo ho veig bastant sentenciat, per la Juventus. Sí, tu creus? Sí. Jo no els veig ara mateix remuntant. No ho sé, depenent de quina prioritat dongui la Juventus, perquè com hem dit al principi del programa, la Juve està a quarts de final de la Champions i tenen possibilitats d'entrar a semis, i potser, clar, si en una d'aquestes jornades de Lliga posa els suplents, potser s'emporta una sorpresa. Queden 27 punts en joc i el Napoli pot retallar punts, i clar, es posen a 6 punts i... Sí, home, ja tornem a tenir Lliga. 9 punts a 27 que queden, sembla que hi ha un marge suficient, no? Però sí, és veritat que hi ha la Champions pel mig. Sí, exactament. Bé, el Milan, que també estaria en zona de prèvia de Champions, i Fiorentina, Inter, quarts i cinquens. Bé, aquí hi ha bastant apretats els punts, 3-4 punts de diferència, que encara no hi ha res decidit, ni molt menys. Vaja, me n'alegro per la Fiorentina, perquè recordo l'any passat, perquè aquest equip quasi es van portar un bon espant, perquè gairebé baixen a segona divisió. Un equip com la Fiorentina... És que no, sí, és un històric d'Itàlia. Sí, i a més que fa uns anys en Prandelli jugaven, o sigui, pràcticament feien el joc més bonic de la sèrie de llarg. I bé, per la part baixa, Siena, Palerm i Pescara, els 3 equips que ara mateix baixarien a la sèrie B. Exacte. I què més, màxims golejadors? Sí, Cavani primer del Nàpols amb 20, ha marcat aquesta setmana. No ho ha fet el Xaraui, que tot i això segueix segon amb 16.
potser els ha passat una mica factura, l'esforç físic Sí, la que va Champions, patir en Champions League, que l'home es va fer un far de córrer, però vaja, no va servir gairebé de res. Bueno, no va servir de res. Exactament. I tercer classificat, Di Natale, de l'Udinese amb 15. Di Natale, molt bé. I fins aquí... Fins aquí la Lliga Italiana. Doncs si et sembla bé, passem a França o què prefereixes? Fem Holanda. Fem Holanda? Doncs fem Holanda. Sergi ara mateix està ballant aquesta polca holandesa, és una llàstima que no ho pugueu veure. Podem veure, estoy dándolo todo, com diuen vulgarment. Vinga, Sergi, comencem. Doncs jornada 27 de l'Eredivisie, el campionat holandès, i comencem amb un Zwolle 3, amb gols de Van Hintum, Mokhtar i Abdic, Roda 2, Malki i Biemans. Perdó, pots repetir un altre cop aquests noms? Faltaria més, m'ha encantat repetir-te que els 3 gols del Zwolle són de Van Hintum, Mokhtar i Abdic. Gran pronunciació, segurament, d'aquests noms. Sí. Són jugadors una mica desconeguts, aquests, els de la Lliga holandesa. Sí, aquí ens trobarem algun nom destacable. Sí, però la Lliga holandesa acostuma a donar perles. Bueno, vull dir, són els que donen més promeses a Europa. Potser al principi no són grans estrelles ja consolidades a panorama europeu, però que acaben recalant normalment en equips grans. Què més tenim, Sergi? Un NEC 1 amb gol de Boymans, Herenveen 3 amb gols de Finnbogason i Juricic, doblet del Juricic pel Herenveen. Gran jugador. PSV 2 amb gols de Mertens i Wijnaldum, One League 0. Molt bé. Venlo 0, Heracles 2 amb gols d'Everton i Vierick. Everton és el mateix jugador que va estar durant uns mesos a l'Espanyol o... Juraria que no. Juraria que no. Assegurar 100%. Bé, ja informarem dels nostres scouters perquè s'informin d'això. Scouters que tenim per tota Europa. Sí, exactament. Bé, seguim amb una golejada, Den Haag 0, Vitesse 4, amb doblet de Boni i gol de Van Ginkel i Havenar. El Vitesse, que no sé si segueix sent entrenat per Albert Xapi Ferrer, em sembla com a mínim va estar-hi al final de la temporada passada, que el van contractar perquè salvés a l'equip, perquè crec que estava... Sí, en perill. En perill. Un equip que em sembla que va formar el gran Ronald Koeman. No ho tinc gaire clar, ara com a mínim va jugar, crec, però bé, no posaria la mà al foc ara mateix. Quins resultats tenim? Doncs tenim també ara un 4-0, en aquest cas del NAC 4, amb gols de Ljujic, Seuntens, Hoy i Verbeek, Willem II 0. Bé. AZ Alkmaar, aquí resulten també amb molts gols, AZ Alkmaar 2, Henriksen i Altidor, Ajax 3, amb doblet de Jong i Blind. Altidor, aquest jove jugador d'Estats Units, que el nostre company, que encara no ha arribat, Jordi Tarragó, li agrada molt. Li agrada molt. De fet, crec que té una samarreta seva de futbol. El Jordi Tarragó, que és un malalt del futbol. I bé, que Josi Altidor, que potser ha trobat ja per fi, després de molts anys, el seu lloc a la Lliga holandesa. Això sembla. Vinga. Seguim, Feyenoord 2, amb gols de Pel i Janmat, Utrecht 1, amb gol de Van der Gun. Sí. I el darrer partit d'aquesta jornada, Groningen 0, 23, amb gols de Fer, Tadic i Castiños. Castiños, vaja. Castaños, no sé exactament la pronúncia, però bé, Castaños. Molt bé, no passa res, Sergi, estàs castigat. Ja, jo pensava que em perdonaries, però no. Copiaràs 100 cops aquest nom fins que t'aprenguis la pronunciació. Castaños, sí. Molt bé, doncs. Bé, la classificació liderada per l'Ajax. Liderada com normalment, sí, però... la Lliga holandesa normalment això està entre Ajax, PSV, i no sé si últimament el Feyenoord... Aquest any tenim els 3 més clàssics, els 3 històrics de la Lliga holandesa, que aquest any estan els 3 complint. Sí. I aquí no passa com altres lligues, aquí sí que està la cosa apretadíssima. Sí. Ajax 57 punts, primer, segon PSV 56, empatat amb el Feyenoord, també amb 56 i tercera posició. Feyenoord! I Vitesse quart amb 54, és a dir, que aquí els 4 primers només 3 punts els separen. Molt bé, i la taula de golejadors, què tenim? Tenim Wilfred del Vitesse destacat amb 26, Pele del Feyenoord amb 22 i Fina Boxon amb 20 del Herenveen. D'aquests 3, 2 s'han marcat també en aquesta jornada. Pele, que als 70 anys sembla que hagi tornat a l'elit del futbol. No tinc clar si és el mateix Pelé. Ah, no? No ho tinc clar.
Vaja, Fa l'impressió que no, però vaja, ho hauré de consultar. Molt bé, doncs ho consultarem. Segurament no ho és. No però sé. Home, encara deu tenir bon toc. Ara no sé si li permetrà fer a aquestes altures 22 gols ja. Bueno, qui sap, potser sí. Potser. I fins aquí tenim la Lliga holandesa. Fins aquí Holanda i, si et sembla, fem Portugal. Portugal, doncs passem a Portugal amb l'última jornada, aviam què ens dona. Don't wanna be all alone and think about a son my own. En som-hi, Sergi, què ens ha donat la Lliga portuguesa aquest últim cap de setmana? Doncs ens dona força gols a tots els partits, una jornada 23 de la Lliga portuguesa, i comencem amb un Gil Vicente 1 amb gol de Vieira, Braga 3, Hugo Viana amb doblet i Zé Luis. Braga, l'equip que l'any passat va arribar a semifinals, no, fa 2 anys va arribar a la final, crec, de la Lliga de la Copa de la UEFA, de l'Europa League contra l'Oporto, però que van perdre davant de l'equip que aleshores estava dirigit per Villas-Boas. Villas-Boas, el Braga sí, efectivament un equip que últimament està rendint molt bé, tant a la Lliga com a Europa. Sí. Ara mateix són tercers, o sigui que aquest any també la cosa promet. Sí, segueix tenint una projecció ascendent el Braga. Clarament. Seguim amb un Olhanense 1 amb gol de Santos en pròpia porteria, Ferreira 2 amb doblet de Manuel José. Molt bé. Sporting de Lisboa 2 amb Moreirinha també pròpia porteria. Vaja. I l'Aviat... Quants gols en pròpia porteria aquest cap de setmana? Sí, Déu-n'hi-do, I de moment de 3 partits de Lliga portuguesa, 2 tenen gols en pròpia. Vaja. Doncs com deia, Sporting de Lisboa 2, Setúbal 1 amb gol de Macocula. Aquest jugador que va estar, si no m'equivoco, a la Lliga Espanyola, no sé si amb el Valladolid. Sí, em sona Macocula, Seguim amb un Beira Mar 2, gols de Ribeiro i Cámara. Sí? Nacional 2 amb doblet de Mateus. Molt bé. Estoril 2, gols de Lica i Carlos Eduardo, Acadèmica 0. Carlos Eduardo, que si no m'equivoco, aquest jugador va estar al Rubin Kazan, va estar al Hoffenheim, aquell any que el Hoffenheim es va deixar molts diners i que va fer un equip molt competitiu, fins al punt en què crec que va quedar segon a la Bundesliga, parlo de fa 2 anys o 3, i Carlos Eduardo, que després va acabar, crec que en el Rubin Kazan, per una bona suma de diners, però que ara mateix, mira, sembla estar a la Lliga portuguesa. Sí. Vale, seguim. Rio Ave 0, Moreirense 1 amb gol de Gonçalves. Sí. Típic en portuguès, aquest sí. Sí, bastant... Marítimo, sí. Bastant típic, allà a Portugal. Marítimo 1 amb gol de Suc i Porto 1 amb gol de James Rodríguez. Llavors, com ha quedat aquest partit? Perdó, 1-1? Quin, el del Porto? El del Porto, sí. Sí, Marítimo 1 o Porto 1. Home, és algo destacable, no?, que l'Oporto no hagi guanyat a la Lliga domèstica, perquè és un dels equips que està com 3 o 4 esglaons per sobre de la majoria. Sí. Encara que hagi tingut les seves baixes, i com per exemple en Hulk, si no m'equivoco, i bé, doncs l'Oporto, que un equip que té un president que destaca molt en aquestes transferències, que sempre ven a bon preu i fitxa jugadors a preu baratíssim, però que acaben sent estrelles amb l'Oporto. L'Oporto tenia el hàndicap que ha jugat Champions aquesta setmana al camp del Màlaga, i que per aquí poden haver tingut els hi deu haver passat factura, jo crec. Van perdre contra el Màlaga i això els hi va suposar un esforç físic que, mira, sembla que els hi ha passat factura a la Lliga domèstica. Sí, que ho sembla. Molt bé. I l'últim partit d'aquesta jornada del futbol portuguès, Guimarães 0, Benfica 4, que sí que és un passeig al Benfica, amb gols d'Òscar Cardoso de penal, Garay, Salvio i Moreno. Garay, jugador del Real Madrid, prometia moltíssim amb el Racing, i fins al punt en què el Barça, entre Barça i Real Madrid se'l van disputar, però va decidir pel color blanc, encara que no va tenir molta sort allà al Real Madrid, però mira, sembla que estigui tornant a ressorgir Ezequiel Garay a la Lliga portuguesa amb el Benfica. Sí és. Bé, la classificació liderada pel Benfica amb 61 punts,
60 punts. Sí, i seguits a l'Oporto amb 57, sembla que aquest any són 4 punts només, però el Benfica de moment té avantatge. Està la cosa ajustada. I qui és ara mateix el tercer? Braga, com et deia al principi. Braga, sí, m'ho has dit abans, quina memòria. El Braga, això sí, molt despenjat dels dos líders. Sí. Comentar com a curiositat que en tota la Lliga ni Benfica ni Oporto han perdut un sol partit. Ostres, ni un sol partit? Ni un sol partit. Wow. I Déu-n'hi-do, Són pel Benfica 19 victòries, 4 empats, i per l'Oporto 17 victòries, 6 empats. Això demostra una mica que la Lliga portuguesa està bastant desigualada. Molt, sí. No sé si aquesta situació s'ha donat molts cops en altres lligues de les grans, el fet de que els dos primers no hagin perdut ni un sol partit. Déu-n'hi-do, Sí. A partir de la Lliga gairebé 30, estem a la Lliga a la jornada 28 o 29. Sí, Déu-n'hi-do, Vaja, bé, no sé si és molt mèrit per part de Benfica i Oporto o... Sí, o que no estan a l'alçada dels altres, no? Exacte. I bé, què més tenim de la Lliga portuguesa? Un Ferreira i Estoril, que serien els dos equips que ara mateix anirien a Europa League. Sí. I per la part baixa, els dos que baixarien a segona, o l'Ainense i Beira-Mar, amb 18 i 17 punts. Vaja. Això sí, per la part baixa també tenim 17, 18, 19, 20, 21 punts. És a dir, tothom està 1, 2, 3, 4 punts. O sigui, la cosa està entretinguda. Almenys hi ha lliga per baix, sí que per baix. Hi ha emoció. Tenim aquí emoció. Bé, algo és algo. Estic segur que molts dels equips que estan a baix preferirien estar tranquils, que hi hagués emoció, que ja estiguessin salvats, però vaja, almenys que l'aficionat del futbol tremoli una miqueta, no? Això mateix. Amb això. I què més? Els golejadors, Jackson Martínez segueix una setmana més destacat a la Lliga Portuguesa, de l'Oporto amb 23 gols. Jackson Martínez, que ha tingut la difícil papeleta de substituir a Falcao. A Falcao i també a Hulk. Exactament. Que en els últims 2 anys eren les estrelles de l'Oporto, però aquest noi colombià també, com Falcao, també està fent moltíssims gols amb l'Oporto, fins al punt en què equips com el Barça o Manchester City s'estan fixant en ell per incorporar a les seves files la pròxima temporada. Així és, sí. Òscar Cardoso, segon del Benfica amb 16, i a tercera posició empatats Eder del Braga i Meyong del Setúbal amb 13. Amb 13 gols? 13 gols. Bé. Sí. I fins aquí tenim la informació de Portugal. Fins aquí acabaríem amb els veïns portuguesos. Vaja, i doncs quina lliga vols que passem ara? Mira, una mica en connexió amb Portugal, fem, si et sembla, Brasil, doncs campionat paulista. Doncs passem als senyors de Brasil. El mateix, deixa'm buscar la música perquè avui se m'està acumulant la feina, perquè estic fent de presentador i estic fent de tècnic a la vegada. Avui tenim un Albert multiplicat. Sí. O sigui, és realment molta feina la que tinc ara. El paper de l'Albert avui està sent envejable. És un home que està treballant 4 mans. 4 mans, sí. Estic... moriré d'estrès avui. Doncs bé, ara ja he trobat la música de Brasil. Som-hi. Va, som-hi. No podíem començar la Lliga Brasilenya sense aquesta cançó. Una mica de sambinya. Sí, que es va fer molt famosa amb l'anunci, amb aquell spot de la Lliga de la selecció brasilenya amb Romario. Atenció, Albert, veig que arriba Jordi Tarragó. Bé, doncs que es doni pressa perquè jo estic suant ja, amb tanta feina. Anem enllestint aquesta Lliga Brasilenya fins que Jordi estigui preparat. Efectivament. A ritme de samba rebem el Jordi. I bé, jornada 12 del campionat paulista, amb un primer marcador, Ituano 2, amb gols de Dailton i Marinho, Paricaiba 1, amb gol de Danilo. El de Danilo. Sí. Seguim amb un Moji Mirim 2, Enrique i Boaguinho, Linense 3, amb gols de Brasilia, López i Elias. Molt bé. Què més? Bragantino 3, amb doblet de Jaime i un gol de Serginho. Penapolense 2, amb Oliveira i Silvinho. Serginho, tu que et dius Sergi, tens alguna... S'ha d'estudiar l'ADN, crec que en principi no hi ha relació, però no t'ho puc tampoc descartar del tot. No es pot assegurar? No. Doncs vinga, què més tenim aquí? Seguim amb un Mirasol 3, amb gols de Thiago, Cayón i Camilo. São Bernardo 4, amb gols de Gil, Baiano, Gleidson i Ricardinho. I Ricardinho. Això mateix. Molt bé. Santos 2,
el Santos de Neymar, que guanya amb gols de Montilo i Lucas. Neymar no sé si segueix sancionat o ja va poder jugar. Ja De fet, perquè... només li va caure un partit. Només un partit? Sí, van dir que li podien caure fins a 15, per agressió. I suposo que a la Lliga Brasilenya no li sortia gaire a compte que Neymar no jugués perquè és el jugador, podríem dir, com a la NBA, el jugador franquícia. Sí, sens dubte. Però no només del Santos, sinó de tota la Lliga. Suposo que si Neymar no juga, hi ha menys gent que... Molta gent que veurà el campionat brasiler, sí que és veritat. Molt bé, fem una pausa, una petita pausa d'uns segons per donar entrada al senyor Jordi Tarragó, que després de 45 minuts ja ha arribat. Un aplaus, que diríem el català Estupendo. Bona tarda. Què ha passat, Jordi? Va, explica'ns. Jugo a la Lliga Universitària, la Lliga UB, i el partit havia de començar a les 4:30, ha començat més tard, i el que acostuma a passar. El Jordi Entre que jugo a l'altra punta de Barcelona i tota la història i el metro i tal, hem arribat tardíssim. El Jordi, com a scouter, com a malalt del futbol, també és entrenador. Molt bé, doncs, si al Jordi li sembla bé, li passo el lideratge del acabem la Lliga Brasilera. Acabem la Lliga Brasilera, que tenim, només queden 3 partits, i passem... Seguim, vaja. Doncs com et deia, victòria del Santos 2-1 contra el Guaraní, Corinthians 3, Douglas, Enrique i Augusto, Unió Barbarense 0, molt bé. Sao Caetano 1 amb gol d'Eder, Palmeiras 1 amb gol d'Amaro, Sao Paulo 3, Edson, Rafael i Luis Fabiano, Oeste 2, Luis Fabiano, l'ex del Sevilla. Luis Fabiano marcant el seu país. Que, o sigui, el seu fitxatge, o sigui, el seu retorn a Brasil, a mi personalment em va sorprendre bastant, perquè jo crec que és un jugador que a Europa sortiria. Vaja, podria estar en un equip, com a mínim, com a molt a mínim, un equip que estigui, que pugui jugar a l'Europa League. Sí, ell sabrà, no? Segurament va voler quedar-se ben tranquil a casa seva, ben a prop de casa. Jocs Olímpics i Copa del Món, no? Sí, sí. Més opcions d'entrar a la Canarinya, no? Correcte, tothom se'n va a Brasil. Segurament. Sí. Bé, els dos partits que queden, Paulista 1, gol de Macedo, Botafogo de Sao Paulo 1 amb gol de Nunes. Nunes no el del Mallorca. Clar, sí, dius el central. Ara mateix el Jordi m'està ensenyant la seva samarreta de futbol del West Ham United. Del West Ham, molt gran. S'està assenyalant el nom amb Dean Ashton. Dean Ashton, el jugador que anava amb el cabell tenyit d'arròs i que durant una temporada ho va fer realment bé, però que em sembla que es va desinflar una miqueta amb el pas dels anys. Li hem perdut la pista. Li hem perdut la pista, a saber on està ara, no? Ara amb Dean Ashton, ara mateix no t'ho podria concretar, això no. Si el Jordi Tarragó no sap on està Dean Ashton, és que realment s'està amagat. Probablement està a la 8ª divisió de Polònia, no? Sí, a la 8ª divisió de Polònia, allà. Bé, l'últim partit que em queda de la Lliga Brasilera és un Ponte Preta 2 amb gols de Reis i William, Atlético Sorocaba 1, gol de Wellington. Wellington, molt bé. Sí, la classificació liderada pel Sao Paulo, empatat amb el Ponte Preta, els dos amb 26 punts, Santos tercer amb 24. De moment, bé, només portem 12 partits al campionat brasiler, per tant encara és molt d'hora per dir com anirà la cosa. És massa d'hora per dir si hi ha algun guanyador de la Lliga. Els golejadors, triple empat entre Leo Jaime, Bayano i Lincoln amb 7 i Neymar... Fernando Bayano, ex del Màlaga. Això mateix. Déu-n'hi-do. I Neymar és quart amb 6. Neymar és quart amb només 6 gols. Comentar avui que l'Espanyol ha firmat un acord de col·laboració amb Fluminense. Importarà jugadors del Brasil, d'aquest equip, a la cantera o al primer equip. Però en qualitat de cessió? En qualitat de traspàs o de cessió, de les dues coses. Intercanvi de jugadors. És un contracte de col·laboració que a l'Espanyol li pot anar força bé. Molt bé, sí. Té aquest i el del Manchester City. Del Manchester City, que com l'any passat va contractar Vladimir Weiss. Vladimir Weiss, correcte. Que els hi va anar força bé, encara que fos un jugador una mica irregular, i els hi va anar força bé, sí. I tant. Va ser una llàstima que no seguís en l'Espanyol, perquè era un jugador que aportava una qualitat tècnica, un jugador tècnic molt bo. Sí, però ja ho sabem, mercat d'hivern, mercat d'estiu, qui posa calés mana, i en aquest cas els va posar el Pescara. Els va posar el Pescara. El Pescara està ensorradíssim a l'última posició de la Lliga Italiana. És titular amb el Pescara? És titular amb el Pescara i l'Estrella. Vaja, potser s'acabarà empenedint de no haver volgut continuar a l'Espanyol. Bueno, no hi havia calés a l'Espanyol per pagar-lo. Sí, falten calés a l'Espanyol. Sí. Què més, Sergi?
Doncs ja està, no, la Lliga Brasilera seria això, bàsicament. Ja ho tindríem. Molt bé, doncs ara, com esteu sentint, el Jordi Tarragó ja és aquí i tornem a canviar de continent i anem a la Lliga Bàvara, la Lliga d'Alemanya, perquè ell és el que porta, el que dirigeix aquesta secció, com podem dir. Som-hi! Doncs vinga. No, aquesta cançó no formaria part... De moment tot va malament. Sí, de moment tot va malament. Déu-n'hi-do. Ara mateix. Ai. Us agrada aquesta cançó o voleu que la És canvi màgica. per la setmana que ve? Ens transforma el campionat ens transporta al campionat alemany. Exacte. Només Molt bé. sentir-la. Doncs som-hi, nois, us deixo el programa a vosaltres, continueu. Perfecte, gràcies Albert per cobrir-me la baixa. Ho has fet molt bé, problema. noi. Ho has sempre fet un molt plaer. bé. Espero que participis més amb nosaltres. Ho esperem. Esperem que sí. Bueno, jo espero no haver destruït gaire el programa. Bueno. Perquè vam començar amb molt bon peu i espero que aquest segon programa no ho hagi fet malament. Esperem Perfecte, que sí. gràcies Albert. Vinga. Comencem amb els resultats. El divendres, jugat el divendres a la nit, Wolfsburg 1, Fortuna Düsseldorf 1, gols pel Fortuna de Mathis Boli i va empatar Ivica Olic, el gran Ivica Olic, Olic. que l'any passat, fa uns quants anys estava al Bayern de Múnich, també va estar a Hamburg i bueno, és un jugador que sempre ens ha agradat molt, el croat. Bon davanter, sí senyor. Molt bon davanter. Seguim repassant els resultats del dissabte. Nuremberg 3, la gran sorpresa, Schalke 0-4-0. Gols de Markus Feulner, Alexander Eswein i Mike Franz. El Nuremberg que està lluitant per la permanència amb un Schalke que des de l'eliminació de la Champions No ha tornat no a aixeca baixar. cap. Ha tornat a 3-0, baixar el nivell. sorprenent, Déu-n'hi-do. Sí, sí. Era una mica sorprenent, no?, que el Schalke seguís en Champions. Ho dic per l'equip que té, que tampoc és... Bueno, té un equip força... Aviam, el que li falla bastant és el porter, que és la tornada del Hildebrand, que va estar al València. Hildebrand, que va estar un any al València i no va acabar de quallar. Correcte, no va acabar de quallar i Fins al no... punt que em sembla que van recuperar a César. Sí, correcte, perquè no... Que et substitueixi César amb tots els respectes és una mica trist, no sé què opineu vosaltres. Força lamentable, però bueno, és un porter que estava quasi al final de la seva carrera. I bueno, però té un molt bon migcampista, que és el Jorge Drexler, que aquesta temporada ho està fent molt bé, i bueno, i realment és un jugador que jo crec que arribarà ben lluny. La incorporació de Michel Bastos al mercat d'hivern és també un dels pocs que dona batalla, juntament amb la gran Foquita Farfán, qui no se'n recorda de la Foquita, quan jugava al PSV. I tant, sí. I com a defenses destacats podem dir que el gran Houedes, que ja està al final de la seva carrera també, Joel Matip, Christian Fax a la banda, jugadors que realment són per un Schalke, són per un equip com el Schalke. Més resultats. Borussia de Dortmund 5, rival del Màlaga a la Champions, Friburg 1. Gols va començar marcant el Friburg Jonathan Schmidt, i va empatar al 41 Lewandowski, al 44 Nuri Sahin, al 45, o sigui 3 gols en 5 minuts van matar el Friburg, Robert Lewandowski també el tercer, al quart Nuri Sahin, és a dir 2 de Lewandowski i 2 de Sahin, i a l'últim Leonardo Bittencourt, que és un jugador que ha arribat aquesta temporada i està fent bones actuacions. Destacat doblet de Nuri Sahin, l'ex del Madrid, que no va tenir oportunitat. Doblet i assistència, crec, Déu-n'hi-do. si no m'equivoco. Sí, Un realment Nuri partit ben Sahin. rodó per aquest noi que realment ho necessitava després del seu pas pel Real Madrid i pel Liverpool, crec, Sí, pel Liverpool. que va, vaja, no... Que prometia moltíssim, anava per estrella mundial. I al Sí, final... De moment ha quedat cosa tancada, va ser- sembla que pot recuperar aquí a Alemanya, no? Sembla que és d'aquells jugadors que necessiten un entrenador que els doni confiança, com Jürgen Klopp, per tirar endavant, no? Sí, Veiem que el Borussia, que també és rival de Champions i m'agradaria comentar-ho una miqueta, va jugar amb la seva línia habitual, no fent jugar a Hummels, que és el seu gran central. Va jugar amb Pizek, Subotic, Augusto, Schweider, Blazikowski, Gungan, que és el turc, que també serà un jugador que comentarem i en parlarem molt aquí a Scouting de nou, perquè
és d'aquells turcs que van a més, encara que tenim la por que li passi com a Nuri Sahin, que es quedi estancat, però és un jugador amb més talent, jo crec, que Nuri Sahin. Mario Götze. Hummels, vull dir, aquest central que llença penals, crec, amb el Borussia Dortmund. Aquest central que fa de tot. Promet moltíssim, crec que està... O sigui, el Barcelona... Sí, el Barcelona segueix ja des de fa la temporada passada. I que podria deixar una bona quantitat de diners per contractar-lo. Titular indiscutible amb la selecció alemanya, també. Mig del camp amb Mario Götze, que no dir de Mario Götze que no s'hagi dit ja. Estrella. Sí, home. Podríem dir que és l'estrella, no? Del Dortmund, i això que deu tenir 20 anyets o sí, més o menys. Nuri Sahin, com hem comentat, i a la banda el gran fitxatge d'aquest any, Marco Reus. Royce, ex del Mönchengladbach. Bé. I a dalt Robert Lewandowski. Comentar que ahir va sortir el rumor de que el Manchester City prepara el fitxatge aquest estiu del PAC, que hi han dit el PAC. Royce, Lewandowski, 70 milions d'euros. Tu creus que el Manchester City necessita aquests jugadors amb la quantitat de davanters i mitja puntes que té? Tevez, si res s'espatlla, se'n va a Boca. A Boca? Torna a Boca, va sortir el rumor també aquesta setmana. Però gratis o...? No, pagant una quantitat de diners, però no massa elevada. No, perquè els equips argentins tampoc és que es puguin deixar molts diners. Vol jugar al Mundial, Tevez, vol tenir oportunitats, el Manchester City n'està tenint, però, com vam comentar la setmana passada, no és feliç. Vaja. El millor és tornar al seu país, no? Sí, és difícil, crec, que torni a Argentina, però no ho sé. Havent estat a Boca i... No és un Sí. retorn impossible. Un jugador de qualitat de Tevez jo crec que no pot estar a Argentina, ha de quedar-se a Europa. Jo crec, a la Lliga Espanyola jo crec que li aniria força bé. I tant, Sí. i tant. En un València o inclús un Madrid o Barça. A mi el Barça... Sí, no, un Madrid o Barça, jo crec, Sí. el Carlos Tevez. Encara que sigui un jugador d'un comportament difícil, Sí. però bé, és un jugador de gran qualitat. I al banquillo del Borussia, al cap de setmana, destacar nois en progressió, que és el que li agrada a Jürgen Klopp. Bittencourt, extrema esquerra. Günther, Schiever, Grozeker, Lengerak, Leitner, Oliver Kirch. No, ho sento molt, però no conec No coneixem a ningú, Doncs aquest, segurament, si Klopp segueix al Borussia, ens sentirem a parlar i força. Sí. I força en els pròxims anys. Si el Jordi Tarragó ho diu... Serà veritat, no? Sí, serà veritat. A tots, si no vaig equivocat, crec que cap no triomfarà. Potser n'hi ha algun que es queda estancat, però tots jo crec que tiraran endavant. Més resultats. Hoffenheim 0, Mainz 0-5, 0. No cal ni comentar-ho, crec jo, no? El Hoffenheim segueix amb la seva línia. Sí, el Temporada molt dolenta, vam dir, sí. Temporada dolentíssima. 17è classificat, és a dir, penúltim, 20 punts. Venien de ser revelació i aquest any no funciona la cosa, no? I el Greuther Fürth, que és l'últim, està amb 15, o sigui, els Sí, està quasi estan atrapant. allà, sí. Més resultats. Werder Bremen 2, Greuther Fürth 2. Mira. La gran sorpresa de la jornada. Bon punt, sí. Gol de Werder Bremen al 1-0, minut 47 Aaron Hunt, 1-1 Stephen Fursner, 1-2 Azancios Petsos, Ostres, i 2-2. repeteix aquest nom, sisplau. Aquest nom, Azancios Petsos. Amb aquest nom ja té nom de crac. Sí, és figura mundial. Sí, sobretot, estant al Werder Fürth arribarem molt lluny. Està començant, home. 2-2, el gran Aaron Hunt, de penal. El segon també va marcar els dos de penal, Aaron Hunt. Després, quan repassem la llista de golejadors, jo crec que Aaron Hunt estarà... Entre els 3 primers segur. Segurament. Sí. Ja ho mirarem, aviam què tal. Seguim. Bayer Leverkusen 1, i li va costar una eternitat. Bayern Múnich 2. Ostres, Minut 37 de la primera part, 0-1, Mario Gómez. Mario Gómez... Què no dir de Mario Gómez? Que estrany, Sí, no? només comentar una cosa, Albert. Digue'm. I Sergi, aquest estiu, si res s'espatllen les coses i arriba Lewandowski, com tothom diu, al Bayern, Mario Gómez molt probablement farà Se les n'anirà. maletes. Farà les maletes i és un jugador a tenir molt en compte per un equip, per exemple, com deien, com el Barça. Barça, City, s'ho rifaran els grans. Sí, Jo sempre dic que al Barça li cal un davanter centre, Com el Mario. exacte, sí, com d'aquest estil, alts, forts, tipus Llorente, però sembla que no estan gaire Per la pel labor. tema, no. Bueno. Va empatar Simon Rolfes, el gran Simon Rolfes, però ho fes? que fa anys que juga al Leverkusen, recordem que és el lateral dret el lateral dret a l'extrem esquerre, perdó, del Bayer Leverkusen.
és un jugador amb força trajectòria. Sí, un jugador ja bastant veterà, però que correcte. segueix a l'elit del futbol. I a l'1-2, al minut 87, per això comentàvem que li va costar tant al Bayern, Philip Walshade, en pròpia porta. No, ostres, que faltava. Déu-n'hi-do, ostres. Tu que has estat jugador de futbol, bueno, tu has estat porter, Sí. però algun cop t'has ficat algun gol en pròpia porta? No, mai. Mai. Clar, Jordi Tarragó sempre ha estat un gran porter. Bueno, que sí. un gran porter no, però... No, has estat un gran porter. El millor porter de la redacció d'aquí de Ràdio Exactament. Veu, segurament. Te passes. No, home, no. Vinga, seguim. Vinga, seguim. Jugats diumenge. Eintracht de Frankfurt 1, Stuttgart 2. Per fi Stuttgart va tornar a guanyar en un camp molt complicat, que aquest any el Eintracht de Frankfurt està fent la temporada, una de les temporades millors de la seva història. 1-0, minut 18. Stefan Aigner, un jugador destacadíssim aquest any a l'Eintracht de Frankfurt, juntament amb el que vam comentar la setmana passada, Alex Meyer. És un jugador que juga... Aigner juga al mig del camp, a dalt en punta, juntament amb Takashi Inui, i és un jugador a tenir força en compte també pel futur. Se'l rifaran els grans aquest any. Sí, tu creus? Jo crec que sí. Però grans de la Lliga Alemanya. Especialment. És un possible fitxatge, potser per un Leverkusen o Un d'aquests. un Schalke. Perquè intentin fer front a la potència del Tot poderós Bayern. Bayern. Correcte. Perquè el Bayern crec que el que portem de Lliga només ha encaixat 10 gols. 11. 11 gols. 11 gols, sí. A la jornada 29... Déu-n'hi-do, És, 26. que encaixen un gol cada 3 partits. Correcte. Sí. Seguim. 1-1, minut 49, Vedat Ibisevic, de penal, el gran Ibisevic. Ibisevic. Ex del Hoffenheim, com el necessita el Hoffenheim, Un dels grans davanters que està donant Bòsnia últimament, que potser no està donant molts defenses Bòsnia, però realment en davanters està donant molts fruits a Bòsnia. Seguim. 1-2, Georg Niedermayer, minut 71. Niedermayer, recordem que és un jugador de l'Stuttgart, que és un central amb el número 6, un jugador que dona forces fruits aquest any, encara que la UEFA no ho hagin fet del tot bé i hagin quedat eliminats. És un dels millors del seu equip, és un jugador amb força progressió també, Niedermayer. Però ja et dic, l'Stuttgart, si mirem l'11 inicial, no és aquell 11 que estava fa uns anys a la Champions, sinó és un 11 força més discret, a més Ben Uriech a la porteria, Molinaro, el gran Molinaro, ex de la Juve. Li havia perdut la pista en aquest noi. Doncs sí, Molinaro, lateral esquerra de l'Stuttgart, Niedermayer, Serdar Tashi, Sakai, mig del camp per Traoré, Kevist, Okazi, i en banda Boca, Gentner i a dalt el gran Ibisevic. Bé, Ibisevic, gran davanter, com he dit fa un moment. I sabeu qui té de davanter suplent a l'Stuttgart? Em sorprèn-nos. Voleu sorpresa? Va. Vinga. Ex del Manchester United, Benner? Federico Benner, Maqueda. Maqueda. Federico Maqueda. Benner, perdoneu, va ser exjugador de l'Arsenal, però crec que ja no està a les files londinenques. Federico Maqueda, Està a la Juve, el Benner. Això, està a la Juve, que ho vaig saber fa unes quantes setmanes i em va sorprendre molt. I sabeu qui queda fora de la convocatòria quasi cada setmana de l'Stuttgart? Qui? Cacau. Cacau. Que El gran Cacau. un bon golejador també. Aquest home li va marcar el Barça. El Barça li va marcar, sí. Pues és un jugador que s'està... Rijkaard Sí, deu fer uns 4 o 5 temporades. va fer tremolar l'afició del Barça amb un dels seus gols. Correcte. I per acabar la jornada es va jugar al Borussia Mönchengladbach 1, Hannover 0, gol del gran Luc de Jong, ex del Twente. Molt bé. Repassem, si et sembla, la taula de la classificació? Vinga. Vamos allá, ¿no? Sí? Sí. 3, 2, 1. Primer, Bayern de Múnich, 69 punts. Sí. Segon, Borussia de Dortmund, 49 punts. Jo crec, deixa'm dir, crec que aquesta lliga ja està sentenciada. Sentenciadíssima. No, jo crec, Sembla, Jo crec que està, més que, ja ho podem comentar la setmana passada al primer programa, més que sentenciada i rematada. I tant. Tercer, Bayer Leverkusen, 45 punts. Sí. Quart, la gran sorpresa que hem comentat, 39, Eintracht de Frankfurt. Cinquè, Schalke 0-4. Un Frankfurt que està aguantant quart però porta 5 partits sense guanyar. Sense guanyar i segueix amb 39, però igualat amb Schalke 0-4, amb 39 també, i Mainz 0-5, una vegada més el Mainz fent una gran temporada, 38.
I el Mainz, amb poca cosa, no?, està jugant. Amb molt poca cosa. Sincerament, si hem de comentar l'equip tipus que va treure aquest cap de setmana, us comentaré. Mainz 05. Perquè us fixeu una mica el tipus de jugadors que estem parlant. Christian Wetteklo, porter. Lateral esquerra, Popec. Centrals, Noveski, Bos Benson. Lateral dret, Stefan Bell. En banda, Ivan Sic, el capità d'Àustria, que podem dir que és la seva gran estrella. Vaja. Mig del camp, per Simic, Zalai, exjugador del Madrid Castella. Zalai, el gran Zalai, va estar al Madrid. Baumart i Müller. I a dalt, Sean Parker. O sigui, Sí, sorpresa total. no coneixem pràcticament a ningú. Jo d'aquest equip. no conec ningú. Vale, doncs ja està, no cal comentar, no cal comentar res. T'has més. Sí, informat té molt més, de Albert. mèrit, això del Mainz. Molt de mèrit, exacte. Sí. I a baix de tot tenim els tres últims classificats. Augsburg, 24, Hoffenheim, 17è classificat amb 20, com hem comentat, i Greuther Fürth, enfusadíssim, amb 15 punts. Realment una llàstima això del Hoffenheim, perquè era un equip que tu ens ho podràs dir, no sé si va quedar segon fa 2 anys o així a la Bundesliga. No, segon no, 6è o 7è. 6è o 7è, Va vaja. estar moltes jornades, sí, entre els primers. Si voleu veure l'11 tipus d'aquesta setmana del Hoffenheim ràpidament, veiem que de porter té Aurelio Gómez, ex del PSV i del Tottenham. Sí. Vale? És un porter que a mi personalment mai m'ha acabat d'agradar i no vaig entendre, segueixo sense entendre com va estar tants anys en el Tottenham titular. I el seu davanter centre és el Joselu, que estava al Castilla. Ah, José Lu, sí. I el banquillo de coneguts, de Camargo, un jugador que va estar a l'estàndard de ja l'any passat i que no ho va fer gens malament, Polanski, i com a descartats encara segueix lesionat amb Vukcevic, que aquest any va tenir aquell incident tan gros que estava en coma, estava bastant temps en coma tíbic. En coma clínic. Exacte. D'acord? Doncs comentem això. El Hoffenheim, ensorradíssim amb 20 punts, 17è, marca la línia del descens, l'Augsburg amb 24, i quart per la cua, Fortuna Düsseldorf amb 29. I atenció, 14è a 6 punts del descens, Werder Bremen, i a 7 punts del descens, Wolfsburg. Sí, Temporades molt discretes, Molt. I dotzè és dolentes, podem dir, sí. Doncs, Em diu els golejadors, els 3 primers golejadors. Els 3 primers golejadors, ja acabem la Lliga Alemana. Primer golejador Robert Lewandowski, 19 gols, un de penal. Segon, Stefan Kiesling, davanter centre del Bayer Leverkusen, 16 gols, un de penal. I el tercer classificat, Mario Mandzukic, Bayern de Múnich, 15 gols. Mandzukic, bons golejadors a Alemanya tenim, Us vull comentar una cosa molt ràpida. Quart i cinquè classificats en la taula de golejadors, amb 12 gols i un de penal, Adam Zalai, el del Mainz 05, i els mateixos, i amb 2 de penal, Alexander Meyer. Alex Meyer, com ho hem comentat, de l'Eintracht de Frankfurt. O sigui que la cosa està allà. Molt bé, doncs fins aquí crec que tenim la informació de la Bundesliga. Així és. I anem cap a la França. Cap a França. Doncs vinga, passem cap a França. El Jordi, que ha vingut amb molta marxa. Je suis la France. Allez, la France. Bonjour. Doncs vinga, què ens ha donat la Lliga de França? Ens ha donat forces gols i també 2 empats a 0. Divendres, partit mínimament discret, Marsella 0, Ajaccio 0. Un Marsella que està fent una temporada no del tot dolenta, perquè va tercer, a 2 punts del Lyon, que és el segon, però un Marsella que no és el dels altres anys. No. Jugadors destacats, el porter Mandanda, Mathieu Balbuena al mig del camp, Joe Barton, el gran Joey Barton. Jugador molt polèmic. Un jugador molt polèmic. Aviam, jo crec que és un jugador molt bo, però que li perd molt el seu caràcter, bastant conflictiu dintre dels terrenys de joc, perquè normalment recordo en el Newcastle que cada 2 o 3 partits li treien targeta vermella. Correcte, sí, un jugador que sempre ha estat... I una recomanació personal, si teniu Twitter, seguiu a Joey Barton al seu compte de Twitter, perquè sempre llença molt bons tuits. I tant. Tot un filòsof. Tot un boig, diríem. Sí, però... Més, Alleu, que és un jugador en banda també molt bo, i Romau al mig del camp.
són qui donen el toc de qualitat, i a dalt el gran Gignac, Gignac, sí senyor. André Pierre Gignac, que és del Toulouse. I crec que l'Atlético de Madrid el volia fitxar per suplir la possible baixa de Falcao. Correcte. Si no vaig mal encaminat, però que s'ha acabat quedant en el Marsella. Al final s'ha acabat quedant perquè l'Atlètic de Madrid no posava tots els diners que el Marsella volia. I a més, a sobre, si cada Falcao es quedava a les files de l'Atlético. Correcte. Molt bé. Què més? Bastia 4, la gran sorpresa. Lyon 1. Gols de Florian Thauvin. L'1-1 el va fer Lisandro López. 2 minuts després va tornar a marcar el Bastia Anthony Modest. 3-1, minut 65, Florin Thauvin, una altra vegada. I el 4-1, Wahbi Khazri. Déu-n'hi-do aquest marcador inesperat. Déu-n'hi-do, un marcador Correctiu inesperadíssim. que s'emporta el Lyon. Sí. Correcte, És més que notícia, res. és notícia que un equip com el Lyon no guanyi un partit a la seva lliga, bueno, no guanyi, que perdi d'aquesta manera tan apabullant. Sí, perquè aquesta temporada el Lyon no està tenint una bona temporada a la Lliga. Correcte. Són ja 6 partits perduts i 8 empatats, és a dir, I veiem que el Bàstia aquest any, no, per ser un recent ascendit, no està fent una temporada gens discreta. 33 punts, empatat amb Ajaccio en el lloc número 14, però Ajaccio és 13è. I realment és un equip que, ja, com ho comentarem, només coneixem el porter, que és el Michael Landreau, gran porter. Ex del Nantes. Bon porter, a mi sempre m'ha agradat aquest noi. Però els altres jugadors no en coneixem cap ni un. Vaja. Comentem el Lyon, la temporada que està fent, segon classificat, com hem comentat, amb 53 punts, amb 58 està el Paris Saint-Germain. O sigui, també una lliga no del tot sentenciada, Sí, però no, quasi. us he fumut, sí. Qui s'ha quedat al Lyon? Realment, Lacazette, estrella, Gourcuff, en banda. I a dalt, Eterna promesa, també, Gourcuff. a dalt Lisandro, i mig del camp, titular en França, Gonalons, un bon mig centre. Gourcuff, que va estar en el Milan fa molts anys, i no sé si tu creus, vale, sí, va tenir un rendiment bastant baix, Molt baix. però tu creus que el Milan s'ha acabat empenedint de que l'haguessin vengut? Amb la filosofia que porta de gent jove, jo crec que hagués funcionat el Gourcuff allà, però tampoc en el Lyon està fent unes temporades impressionants, o sigui que és un jugador Depèn que... més d'ell, no?, que Va d'un mal tenir- lloc, sí. Va tenir un moment en què diversos equips de la Lliga Espanyola de la part alta s'hi van fixar en ell, però de sobte es va desinflar un altre cop. Correcte. Però vaja, és un jugador que si troba la regularitat en el seu joc, que és un noi amb molta classe. I tant. Pues el Lyon, que aquesta setmana no va engranar, com diria, no va funcionar. Més resultats, també sorpresa. Lille 1, Evian Thonon Gaillard 2. L'Evian, L'Evian, Repeteix aquest nom, sisplau. Evian, com vam comentar la setmana passada, Thonon Gaillard. Igual et surt més a compte dir simplement Evian. Sí. O Evian TG. Ja Correcte. Sí, des d'ara li direm d'aquesta manera. Minut 7 es va avançar Salomon Kalou, 1-0, gran Salomon Kalou, ex del Chelsea. Va empatar al minut 30 Saber Khelifa, i Salomon Kalou, minut 67, gol en pròpia porta. 1-2 per l'Evian. Lille, repassem-ho ràpidament perquè ja no ho repassarem més durant la temporada. Jugadors destacats, Salomon Kalou a dalt, Payet, mig del camp, i en defensa podríem comentar que Djibril Sidibé, el gran Sidibé, que està com a lateral dret, però tampoc està sonant massa aquest any. Ha anat al Lille perquè jugava a Champions. Vaja. Evian, gent destacada. Doncs mira, Betao, en defensa, Betau? i poca gent més. L'han Betau, no pot entrar al camp. L'han Betao perquè no I el fins coneixeu aquí la broma. ni n'heu sentit mai a parlar, no? Sisplau, Sergi, abandona ara mateix Abandono el la plató, sala, gràcies. no tornis mai més. Vinga, ha estat un plaer, adéu-siau. Allà tens la porta, que vagi bé. Va, seguim. Lorient, 4, Brest, 0. Gols del Lorient. 1-0, Julien Kersia. 2-0, Yann Jouffret. 3-0, Wesley Lautoa. I el 4-0 al minut 81, Gilles Sunu. Qui coneixem d'aquests dos equips? Pràcticament tot. Pràcticament ningú. O sigui, són dos equips molt modestos, en el que aquest any el Lorient està destacant molt el senyor Abou, i l'autor a mig del camp, Monet Paquet, ex del Lens, bon carriler esquerre, i a dalt Yann Jouffret, però no té massa, com si diguéssim massa... Com ho diríem, Sergi?
No tenen una projecció Correcte. clara. Bueno, projecció, vuitè classificat, Sí, no. 43 punts. No, com a equip està funcionant, és veritat. Van per sobre el Bordeus, Rennes, Toulouse, aquests equips que últimament aquest any han estat... Sí, el Bordeus és un clàssic també, que sempre està dalt. Correcte, i el Brest, que el veiem enfonsadíssim, aviam... Sí, efectivament el Brest està 17è, marcant quart La lloc. zona de descens, sí. Sí, marcant la zona de descens, però no, encara no hi ha entrat, però està a un punt, eh? El Sochaux ja va espavilant setmana rere setmana i s'ha posat només a un puntet. Seguim. Què més tenim? Montpellier 1, 3-1, la gran sorpresa d'aquesta setmana. Un Montpellier que no és el de les passades temporades, eh? No. 1-0 gol de Gaëtan Charbonnier i 1-1 Corentin Jean pel 3. Alineació del Montpellier, pues comentem que aquí quedava de l'any passat el gran Utaka en banda, John Utaka. correcte, Belanda al mig del camp, que l'ha fitxat l'Arsenal però ha tornat a cedir al Montpellier, Davo Davo em sona. a la Lazio, Sí. i Camarà en banda, i a dalt com a substitut del gran davanter de l'Arsenal Com? Giroud, Giroud. han fitxat a Gaëtan Charbonnier, que és qui va marcar el gol i que bueno, no està donant mal rendiment, però no és el que s'esperava. Seguim amb el repàs a la Lliga Francesa. Reims 1, Rennes 0, gol del Reims de Mohamed Fofana, i comentar d'aquest partit que va haver una assistència de 12.904 espectadors, però que són dos equips que realment també, encara que són molt entesos de futbol internacional, això no us ho neguem, no criden l'atenció ni estan fent temporades com per tirar coets. No. I aprendre's els jugadors, sí, aquí en sabem força de futbol internacional i sabem que al Rennes hi juga un gran jugador com és Jean Macoun, un jugador que va estar a l'Olímpic de Lyon. Macoun, el sud-africà? No, francès. Francès? Sí. Hi ha un altre que és sud-africà, que era l'estrella d'aquella selecció. Jean Macoun, no, era Empie, em sembla que era, o Empio, o alguna cosa així, que portava el número 9. No el recordo ara. Bueno, Jean Macoun mig del camp, el més destacat que té. El Reims, pel contrari, no coneixem a pràcticament ningú. Potser el davanter centre Nicolas Faubert, però... I en banda Signorino, que va estar a Itàlia, però poca gent més, la veritat. Seguim amb el repàs i últim partit ja del dissabte. Sochaux 1, Valenciennes 1. Gol pel Sochaux de Riyad Boudebouz i empat del Valenciennes al 82 de Opa Enguet, el típic nom franceset. Opa Enguet. Opa. Jugadors destacats: Grégory Pujol per part del Valenciennes, davanter centre. Més Cristian Sánchez, potser, el Valenciennes també, mig del camp. Però ja us dic, gent força desconeguda. Seguim, resultats del diumenge. Nancy 1, Niça 0, partit que vaig veure, jugat a les 2 del migdia, partit que vaig veure la primera part. Gol de Jamel Bakar. Què destacar? Que em vaig endur una sorpresa força agradable, perquè vaig veure que el Nancy... No, que el Nancy o el Niça? Que el Niça hi juga el gran Sibeli, central, ex del Marsella. No arribo fins aquí. Val, pues res. Tampoc he estat els últims anys un gran fan de la Lliga francesa. Malament, Albert, t'hi has de posar. Disculpeu-me, haig de posar-me a fer els deures aquestes pròximes setmanes. Bueno, ara tens una setmaneta, Setmana Santa, que et pots posar les piletes. Perfecte. Però tots ens les hem de posar una mica, sobretot amb Lliga Francesa, eh? Sí. Assistència 14.957 persones, bueno, està bé, no? Home, són assistències que aquí a Espanya semblarien de segona divisió, en realitat. Correcte. Has dit 14.000, no? Bueno, un equip com el Nancy, bueno, no? Són equips, sí. Aviam, el Nancy, recordem, últim classificat, eh? Sí. Déu-n'hi-do. 14.000 persones ja és molt que un equip com té, i a sobre, mira, van empujar força i van poder guanyar. Sí, porten 6 punts als últims 9, bueno. Correcte. També jugat diumenge, un avorriment, i raro, Toulouse 0, Bordeus 0. D'aquests dos equips comentar. No és una mitja de la taula, oi? Correcte. Gols, però no. Comentar del Toulouse, jugadors destacats. Capoe, lateral esquerre, que cada any està a l'agenda de... Vam comentar que sí, dels grans. Correcte. I davanter centre, Frank Tabanou. Bueno, davanter centre que tampoc... S'esperava molt més d'ell, realment, aquest any. Destacats del Bordeus. Recordem que des del traspàs de Gufran, que era la seva estrella, qui queda? Enrique, podem dir. Central, ex del Racing de Santander i del Barça. Sí. Algo a comentar d'Enrique?
No, cap comentari. Cap comentari. Potser que el van portar al Barça sense saber per què, no? I la cosa no... Cosa de gens. De la mateixa, exactament. De la mateixa manera que va entrar va sortir. Exacte, alguna gent que el va col·locar. Va jugar un partit de pretemporada contra el Tottenham, sembla va ser, i prou. Va ser Guardiola va tenir suficient per dir no, jo aquest tio no el vull més en el meu equip. Correcte. I el partit estrella de la jornada i últim partit del diumenge, Saint-Étienne 2, Paris Saint-Germain 2, sorpresa. Un minut 9 s'avançava Javier Pastore, que comentava Javier Pastore que no sapigueu ja, gran migcampista argentí, format a les categories inferiors d'Huracan i que realment és un jugador que després va destacar molt al Palerm i el Paris Saint-Germain realment va pagar el que valia. 0-2, Zlatan, de penal, el gran Zlatan. Zlatan Ibrahimovic. Què comentava el gran Zlatan? Algun comentari? Home, no val la pena, què podem dir? És un jugador, com es diu en castellà, un jugador del montón, no? Exactament. Sí. És un gran jugador, un jugador d'una tècnica que... exquisita, sí. El karateka, el karateka. El karateka, sí, que de tant en tant practica el karate amb els seus companys. Correcte. 1-2, Àlex, gol en pròpia porta, minut 37. I l'empat el va fer François Clerc, per part del Saint-Étienne. Comentar que el Saint-Étienne aquest any té una bona plantilla, està classificat en el quart lloc amb 49 punts i no ho està fent gens malament. Per què no ho està fent malament? Perquè té un senyoret a la davantera, o bueno, també pot jugar com a migcampista, que es diu Aubameyang, que es va fer formar a les categories inferiors del Milan i que realment aquest any està funcionant bé. Si res s'espatlla, ja tota Europa s'ha interessat per ell, sobretot els equips grossos, i se n'anirà cap a un equip gran. Comentar que el Saint-Étienne també té Johan Molló, que l'any passat va estar al Granada. Va jugar poc i bueno, aquest any, com que té un bon agent, de Mónaco a Granada i de Granada cap a Saint-Étienne. I el davanter centre del Saint-Étienne, que no sabeu qui és. Ni idea, aviam. Brandao, hòstia. És del Shakhtar i del Marsella. Sí. Què us sembla? Home, sorprenent, no? Que estigui exactament al Saint-Étienne. Ja han perdut la pista els últims anys en aquest noi. Un Saint-Étienne que està fent un gran paper aquesta temporada. Correcte, quart classificat. Sí. Brandao, un davanter d'aquests bregadors, podríem dir un exemple, aviam, però amb més qualitat com Arizmendi, que es pega amb tothom allà a la davantera. Totalment d'acord. No, és bastant habitual veure-la acabar un partit amb targeta groga, encara que sigui davanter. Assistència del camp, 25.036. Em sorprèn, poc. Però que el futbol francès, amb l'arribada del Jeque, s'ha encarit. Les entrades, sobretot. Alineació titular del Paris Saint-Germain, rival del Barça. Porter, Salvatore Sirigu. Lateral dret, atenció, un equipàs. Recordem que el Marsella, amb l'arribada del Jeque, ja no és aquell Marsella que era. Lateral dret, Van der Biel. Bastant a l'Ajax, oi? Correcte. Central, Àlex i Thiago Silva. Qualitat. No cal dir res més. Àlex, gran llançador de faltes. Lateral esquerre, el vostre estimat Maxwell. Sí. Carriler dret, David Beckham. És el que anava a dir, aquí sorpresa, Beckham titular, però més que sorpresa a destacar. Sí, perquè acostumen a jugar amb un altre sistema i el davanter que acompanya sempre a Zlatan és el gran Kevin Gameiro. Però parlant de Beckham, aquest noi, Beckham es quedarà fins a final de temporada o...? Sí, jo crec que és contracte d'un. Si està bé a París, jo crec que es quedarà més. Perquè pensava que estava cedit per Los Angeles Galaxy. No, ja no, es va desvincular dels Angeles. Ja va acabar ho ha fet bé el Beckham, aquí venint al PSG. Recordem que donarà tot el que guanyi el Paris Saint-Germain això ha destacat a la caritat dels infants. Està molt bé, un gran gest de part d'un jugador. Però també està destapat aquesta setmana que David Beckham és el jugador que més cobra de tot el món. Sí, és veritat. Més que tots? Vaig veure. Però vols dir entre publicitat i... Correcte, entre publicitat, ingressos del club. Com a futbolista i extra esportiu, sí. Perquè com a futbolista... El que més és Samuel Eto'o. Sí, amb 20 milions. 20 milions d'euros a l'Anzi. $1 també, no? Recordem que el seu representant és un representant, un abogat català, Josep Maria Mesalles. Qui? Samuel Eto'o? De Samuel Eto'o. Ah, molt bé. Mig del camp, Chantom i Matuidi, dos grans migcampistes i amb molta progressió. Els dos, em sembla que un dels dos, Matuidi, em sembla que és titular a la selecció francesa. Javier Pastore, esquerra, perdó. I a dalt de tot, Ezequiel Lavezzi, que en aquest cas, amb l'entrada de Beckham, va jugar com a punta, i Zlatan,
bona davantera equilibrada, la Com veieu l'eliminatòria contra el Barça? Bueno, ho hem comentat una mica abans. Ho hem parlat a l'inici, és una cosa complicada. Va. Però ara que parles d'Ibrahimovic, que possiblement estarà sancionat al primer partit, clar, el seu substitut serà aquesta jove promesa brasilenya que es diu Lucas Moura, probablement. Tu com veus a Lucas Moura? Tu el veus preparat per aquest partit? Molt bé, un jugador que el Sao Paulo ho va fer realment molt bé, va estar a punt de fitxar pel Madrid, però va arribar al PSG, els petrodòlars, van ficar els dinerets que demanaven i cap allà, sí, això no falla. Un jugador que desborda, que és incisiu, que no s'amaga. L'adaptació a Europa li costarà, evidentment, com tots els brasilenys, però ho farà molt bé, jo crec. O sigui, el Barça ha d'estar preocupat per Lucas Moura. Aquest primer any crec que no. No? A no ser que faci un partit increïble, no. Jo crec que... Ha de vigilar més a més Zlatan i amb la Betzi, que ja són jugadors més formats a Europa. Dos davanters que es complementen bé, un Ibra, el típic Ibra davanter fort, alt, i la Betzi petit, ràpid, sí, ben, bona combinació. Repassem la taula de classificació de França. Som-hi. Paris Saint-Germain, primer classificat, 58 punts. Segon, Lyon, 53. Tercer, Marsella, 51. Quart, Saint-Étienne, 49. Cinquè, el Niça, que va perdre a Nancy aquesta setmana, 48 punts. Lille i Montpellier, 6è i 7è amb 46 i 45. I ja per baix, zona de descens per Sochaux amb 28, Troyes amb 24 i Nancy amb 24. Marca el descens, el Brest amb 29 i està al tocar-lo el Reims i el Evian amb 30 punts. Molt bé, i què tenim? Golejadors. Sí. Zlatan Ibrahimovic, 25 gols, 3 de penal, màxim golejador. Segon, Pierre-Emerick Aubameyang, jugador del Saint-Étienne, 16 gols i un de penal, aquest jugador que hem comentat que volarà. Bafetini Gomis, Lyon, 12 gols, 3 de penal. I comentar que ha empatat amb ell Dario Svitanic, que va anar a l'Ajax, no li va sortir bé l'aventura, després va anar a Boca, li va sortir millor. El jugador aquest que és croata i argentí, no? Svitanic, sí, que té la doble nacionalitat. Juga al Niça, però aquest cap de setmana no va mullar. Ja està. Comentar que la Lliga francesa doncs és una lliga que, com vam comentar la setmana passada, és una lliga que realment a baix té equips que podem dir que no els coneix pràcticament ningú. Desconeguts. I a dalt té equips que, amb l'arribada dels jeques han millorat molt. Una lliga crec que està també pujant. Parlàvem de l'Alemanya, que estava sent emergent. Jo crec que la francesa està guanyant també qualitat els últims anys. Però Itàlia i... La veieu per sobre d'Itàlia? No, encara no. Però com que hi ha bona qualitat de vida a França, no ens estranyaríem que l'any que ve hi hagués molta gent que se'n volgués anar cap allà. Sí, pot ser. Molt bé, doncs quina lliga voleu passar ara mateix? La italiana. La italiana està comentada, l'ha comentat abans el Sergi. No sé quina més hi ha. Hi ha la holandesa? No, holandesa també està comentada. Mira, us proposo que passem... Hem fet totes les que toco jo. Que us sembla bé que passem a la Lliga Turca? Lliga Turca, som-hi. Vinga. Estan fent aquí la dansa del ventre en directe. Dansa del ventre. Ha vingut una noia fent una dansa del ventre en directe. Tenim la Joanina aquí fent la dansa del ventre. Sí, el Sergi de fet s'acaba de pujar a la taula i està ballant amb aquesta senyoreta. Efectivament. Ho hauríeu de veure. La setmana que ve portarem una webcam. Déu-n'hi-do què està passant aquí, És lamentable. És una situació molt trista. Va, som-hi, nois. Lliga Turca, què tenim? Lliga Turca, jugat el divendres. Esquiesport 2, Elazığspor 2. Gols de Diomansi Camarà, l'1-1 per l'Elazığspor, el Koksal-Yede, que el va fer, 1-2 Serdar Gurler i 2-2 Nekati Ates, de penal. Jugat el divendres també, Bursaspor 3, Trabzonspor 2. Gols de Bursaspor, de Pablo Martín Batalla, va empatar pel Trabzonspor Paulo Enrique, 1-2 pel Trabzonspor Halil Altintop, 2-2 Pablo Martín Batalla una altra vegada, i el 3-2 al 44 el va fer Sener Obaryagli amb una assistència de Pablo Martín Batalla, el que havia marcat els dos primers gols. Comentada, jugadors destacats d'aquest equip. Pablo Martín Batalla, mig del camp, l'estrella incommensurable del Bursaspor. Del Trabzonspor, Pablo Enrique, també el davanter centre, i Halil Altintop, germà del que ara està al Galatasaray i del que va estar al Madrid.
que també estava al Schalke 0-4. Bé, Seguim repassant els resultats de dissabte. Istanbul Buyekeshir 4, Mersin 2. Gols de Simon Fenke i Tom Wellington. 1-0 i 2-0 es va posar l'Istanbul Buyekeshir. 3-0 Mahmoud Tekemir. 4-0 Samuel Holmen. 4-1 Mert Nobre pel Mersin. I 4-2 també Mert Nobre pel Mersin. Jugats, l'últim partit jugat dissabte, la gran sorpresa, i que aquest any va molt ben classificat, Besiktas 1, Kasimpasa 3. Kasimpasa. Home, no fem cap gag, va. És molt temptatiu fer un gag amb Kasimpasa, però va, no ho farem. Va. És molt tentatiu fer un gag amb Kasimpasa i a sobre dir que la seva estrella és Kalu Uche, Kalu Uche. que el van fitxar de l'Espanyol. Sí, sí. L'Espanyol que abans el va fitxar d'un equip suís, no suís? Sí, correcte, Del Sion? em sembla que va arribar... No, del Neuchâtel. Sí, em sembla que va arribar allà que va haver-hi aquella desbandada amb Joaquín Caparrós, era, em sembla? Pot ser, Sí. sí. Tu sent perico reconegut Sí. en totes les xarxes Sí, socials, correcte. habides i por haver, tu t'haguessis quedat amb Kalu Uche a l'Espanyol? Sí, Sí, sincerament sí, perquè era un davanter que ens aportava molta profunditat, ens aportava bons moviments, amb experiència, a l'Almeria ho va fer molt, molt, molt bé, i bueno, és un davanter que sempre jo crec que s'ha de tenir, encara que el tinguis al banquillo, sempre s'ha de tenir allà, però jo crec que millor que Estuani sí que és. I a més... Perdó, millor que Sergio García no, però millor que Estuani potser sí. Digue'm. I a més les celebracions d'aquest noi, d'aquest nigerià, És veritat, Kalu Uche, són brutals, espectaculars. eren brutals. Fan o sigui, preocupen una mica a l'afició, perquè qui sap si algun dia es fotrà una bona patacada. És la típica celebració que dona com 4 voltaretes mortals enrere, sense, seguides. Sí, sí. I clar, És però- difícil que prengui mal. L'home ja ho té, una Ja ho cosa tenen com... ben calculat. És com aquell que camina, per ell. Com ho va fer mi Martin, Sí. que recordem que l'ha fitxat el Seattle Sounders, Sí, sí. de la MLS, i se n'ha anat de la Major League Soccer. I va allà que a fer diners. I exacte, se'n va allà a fer cabers. L'ha fitxat per 3 milions d'euros que ha rebut el Llevant. Una 3 bona milions, injecció està econòmica. està ben pagat, sí, i tant. sí, sí. Home, no ho sé, jo, un davanter de la talla de Martins i amb els gols que estava fent, 3 milions jo crec que no és gaire, no? Tal com està l'economia, que un Clar. equip com el Seattle et pagui, ja sabem que als Estats Units hi ha molts diners, Sí. que un equip com el Seattle et pagui 3 milions d'euros No, un llevant pot estar content. al Llevant, i a més ha fitxat un substitut que és perfecte, que és el Robert Aquafresca. Un home que es va fer un far de gols a Itàlia, de marcar un far de gols a Itàlia. I el Seattle Sounders, que és un equip que últimament s'està fixant bastant en Europa. Correcte. Fins fa poc van tenir a prova el gran jugador islandès Eidur Gudjohnsen, però que al final el bacallà islandès va acabar a la Lliga belga. Sí, ara està, recordem que primer va fitxar pel Cercle de Bruges, últim classificat, i ara, Va fer molts gols en aquell equip. correcte, i ha canviat per l'altre, pel Bruges, no? Pel Bruges sí que... No, pel Bruges? Pel Sí, Cercle. pel Bruges, Sí, pel Bruges, pel rival... Aquest rival del Cercle. Sí, sí. 0-1 pel Kasimpasa, Tabaré Viudez. 1-1 pel Besiktas, Olcay Sahan. 1-2 pel Kasimpasa, Jalma. I l'1-3 el va marcar el gran Halik Kolak. Jugadors destacats del Besiktas. Davanter centre, Mamadou Niang, ex del Marsella Niang, i ex del Fenerbahçe. Qui més tenim al Besiktas? Manuel Fernández, ex del València. El I del migcampista Benfica. i de l'Everton, si no Correcte, m'equivoco. i de l'Everton. I Kasimpasa, davanter centre Kaluche, i poca gent més Poc coneixent més. del Kasimpasa. I del Besiktas dir que potser és un dels equips que té més diners a Turquia, vull dir, almenys per part de l'equip de bàsquet, crec Sí. que fa un any tenien el senyor Allen Iverson, Sí, Allen Iverson i... i no per 4 duros. No, que va ser un complet fracàs. Sí. I l'any passat, Deron Williams, durant el lockout, va anar també al Besiktas. És que estem comentant que el Besiktas de suplents té a Hugo Almeida, el davanter centre, Sí. i a Julián Escudé, l'ex del Sevilla. Sevilla, sí. O sigui, els té de suplents. No, es permet tenir 2 suplents de luxe. Tot un luxe. Déu-n'hi-do. Seguim, repàs de la Lliga Turca. Jugats el diumenge, quasi bé tots. Akhisar Beledi Genzik Bespor, Déu-n'hi-do. Sí. 2, Sivaspor 1. Però és que ara us sorprendreu,
perquè els gols del Sivasspor, el 0-1 de Hakan Arslan, el 1-1 de Kenan Ozer i el davanter centre del Akhisar és Theofanis Gekas. Gekas, si aquest home és titular amb Grècia, no? Sí, doncs com tiren els diners, també a Turquia. Sí. Turquia hi ha pasta. Recordem que Gekas va tenir un pas molt fugaç pel Llevant, també. Sí. No va acabar de triomfar. Passada, sí. Li van tirar més els calés i se'n va anar cap a Turquia. 2-1 per l'Akhisar contra un Sivasspor que aquest any ho està passant no massa bé, la veritat. Però un GE classificat amb 32 punts, però té el descens a 2 puntets. O sigui que a Turquia hi ha bastanta igualtat. Una lliga que està bastant entretinguda ara mateix. Orduspor 2, Gaziantepspor 3. I us sorprendreu ara molt perquè sabeu qui és el davanter centre de l'Orduspor? David Barral, ex de l'Sporting de Gijón. Ostres, segurament va marxar veient que l'Sporting de Gijón va baixar a segona divisió l'última temporada. Sí. Un jugador que a mi em sembla de bona qualitat. No entenc com va estar tant de temps allà a l'Sporting podent estar un equip de la mitja taula com a mínim. Bueno, no ho sabem, però suposo que va així, no? Ja l'ha volgut assegurar ara, suposo, un bon contracte, no? Correcte. Pel Gaziantepspor, Gaziantepspor, Déu-n'hi-do. Hauran d'aprendre turc, Sí. El 0-1 el va fer un jugador que fa uns quants anys vam veure a Cornellà al Prat fer l'1-1 contra Espanyol Valladolid, un partit que tenia guanyat l'Espanyol, i va fer l'1-1 al minut 87, em sembla, que jo i el senyor Sejic estàvem al camp. 0-1, Haris Medunjanin. 0-1 està al Gaziantepspor, amb un bon contracte. Sí, va ser Sí, va ser impactant, no? Perquè va començar la segona part, crec que va entrar aquest noi des de la banqueta i vas dir, aquest tio marcarà. I pam, minut 87, 88 i va marcar. Ens el va covar. Em va saber greu. Sí, però no, a tu només et sap greu quan perd el Barça. Sí, és veritat, siguem sincers. 1-1. És l'hòstia aquest nano. 1-1. Bogdan Stanku de penalti. 1-2 Dabrida Sernas. 2-2 Atila Turan per l'Orduspor i 2-3 Dabrida Sernas una altra vegada. El Gaziantepspor que va treure un bon resultat del camp de l'Orduspor. Kayserispor, perdoneu pels noms, però és que tot acaba en esport, però són impronunciables com a l'Akhisar Beledille, que Déu-n'hi-do. Hem de convidar un turc, que ens llegeixi els resultats de la Lliga Turca. Saps a qui podem convidar? Així com així podem portar l'Arda Turan de l'Atlètic de Madrid. Va, vinga, doncs. Producció en l'exclusiva ja tenim, la setmana que ve ens visitarà Arda Turan. I quan hi haurem de pagar 700.000 euros perquè vingui? Sí, bueno, ja els traurem d'algun lloc. Sí, home, sí. Ja ho pensarem. M'han dit que a Xipre és fàcil treure diners ara. Molt, mare meva. Kayserispor 1, Galatasaray 3. Gols del Galatasaray, minut 3, 0-1 Wesley Sneijder. 0-2 Burak Yilmaz, que segueix golejant. Estan marcant els jugadors que... Sí. Com ens agrada. 0-3 també el Burak Yilmaz. I Drogbano. Ha faltat aquí. I el gol del Kayserispor el va fer Diego Biseswar, ex del Feyenoord. Alineació inicial del Galatasaray, rival del Madrid. Porter, Néstor Muslera. Lateral esquerra, ex de la Lazio. Lateral esquerra, Albert Riera. Gökhan Zan, central. Semikaya, central. Semikaya, central titular de Turquia. I el lateral dret, Emmanuel Eboué. Ex de l'Arsenal, o sigui, els dos laterals, Albert Riera reconvertit a lateral esquerre, ex de l'Espanyol. I tu com el veus? Fa 3 anys. L'has vist ja jugant? I què tal ho fa? El Galatasaray o el Riera? El Riera, vull dir, com a lateral esquerre. Porta 3 anys impecables. Perquè a mi em sorprèn un jugador que, o sigui, en atac es desenvolupava molt bé, amb la seva velocitat. Li busquen més la vessant ofensiva per això, o sigui, Gökhan Zan és un bon central que tanca darrere i com que moltes vegades també havia actuat de lateral, allà juntament amb Semikaya, que cobreix bé, és un fals 3-5-2 l'esquema del Galatasaray, amb un Fatih Terim que recordem que aquesta setmana ha sonat per un club europeu, no han volgut desvelar quin, però bueno, un entrenador a tenir molt en compte.
Mig del camp, Wesley Sneijder, fitxatge d'aquest mercat d'hivern, el gran Felipe Melo, ex de la Juve i de l'Almeria. Felipe Melo, que a l'Almeria va fer unes temporades brutals, però que a Itàlia li van... Sí, li va ho va fer bastant malament, fins al punt en què li van donar un cop el premi com a pitjor jugador de la Lliga italiana. Són molt catxondos aquests d'Itàlia. Correcte. El bidone di oro, que li diuen. Selçuk Inan, mig del camp també, el jove prometedor Selçuk Inan, que s'ha guanyat un bon lloc al Galatasaray i que gràcies als seus passes, juntament amb Felipe Melo, estan fent que Yilmaz sigui el màxim golejador de la Champions. Sí, sorprenent. Comentaves que veus un Galatasaray amb opcions contra el Madrid. Jo crec que sí. És un equip que, aviam, el Madrid és el Madrid, no ens enganyem, però és un equip que li pot posar les coses molt difícils. Des que ha arribat Drogba, l'esperit batallador d'aquest equip ha canviat moltíssim i, bueno, part de culpa té ell també de que el camp del Schalke donessin la gran sorpresa. Sí, marcant 3 gols. Perquè recordem que van empatar una a casa del Schalke. Sí. A casa del Galatasaray, o sigui... Que ho tenia tot a favor dels alemanys, sí. El carriler dret, Halil Altintop, ex del Madrid, i a dalt Yilmaz i Didier Drogba. És un equip força perillós. Del CaixaSport, destacar només que el davanter és Bobó, que va estar uns quants anys, ara fa 3 o 4 anyets, ha estat al Besiktas i l'han traspassat aquesta temporada, i el carriler esquerre és Mouche, ex del Pablo Mouche. Pablo Mouche, que deien que aquest tio anava a ser el substitut d'un jugador llegenda, podríem dir, de Boca, Esqueloto. Correcte, Guillermo Barros Esqueloto. Exacte, però que les lesions l'han marmat força, Pablo Mouche. I, bueno, comentar que aquests dos jugadors porten també el pes del CaixaSport. I últim resultat de la jornada, Antalyaspor 1, Fenerbahce 2. Gols de l'Antalyaspor 0-1, va començar marcant el Fenerbahce, perdó, Salih Ucan 1-1, Tita. Tita, és curiós això. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. No cal dir res més. 1-2, Moussa Sow, davanter centre, ex de la Lliga Francesa. Destacats de l'Antalyaspor, ho estem mirant aquí, Tita, pel nom, i Lamin Diarra, i el davanter centre. I del Fenerbahce, comentar que Josef Yobo, ex de l'Everton, Josep Yobo, gran central. Correcte, està al Fenerbahce. Porta uns anys ja allà. Mig del camp, Raúl Meireles del Chelsea. I carriler dret, Dirk Kuyt, el gran Dirk Kuyt. Holandès. Davanter centre, Moussa Sow. Home, hi ha unes velles glòries al futbol turc ara mateix, El germà de Sahin, em sembla que també està al Fenerbahce. I poca cosa més. Comentar que Semih Şentürk, també. Semih Şentürk, que recordo a l'Eurocopa de 2008, va ser un dels millors davanters un dels màxims golejadors, crec, d'aquella edició de l'Eurocopa. Però pensava que després d'aquella competició acabaria en un equip gran, però crec que està en el mateix equip. Ràpidament, recordar, canviant un moment de tema, del que el Galatasaray, els suplents són Emre Kolak, Umut Bulut, Amrabat, Balta, Sarioglu, Kurtulus i Eray Iskan. Potser problema del Galatasaray, que no té banqueta. O almenys no té jugadors coneguts. Doncs ja està, hem acabat el repàs de la Lliga Turca. Només comentar que la taula de classificació, primer Galatasaray amb 50 punts, segon Fenerbahce amb 46, tercer Besiktas amb 43 i la gran revelació de la temporada, quart, el Kasim Passa amb 40. Mira. Cinquè Bursaspor, i ja per baix marquen el descens Orduspor, l'equip de David Barral, amb 29, Akisdar, l'equip de Gekas, amb 26, i el Mersin, que també ha pujat aquest any amb 21, que ja està pràcticament ensorrat. Marca la línia de descens, fora a un punt el Karabukspor, Déu-n'hi-do, 30 punts. Amb 31 el Elazığspor i amb 31 el Trabzonspor, que era un equip que fa uns quants anys estava fent bones temporades i havia anat a la UEFA i Champions, em sembla també. Prèvies a Champions, sí, segur. 32, 31, Gaziantepspor 32, i està tot molt apretat. Sivasspor 32 i 32 Istanbul Buyekshir, o sigui del 10 pràcticament a l'Orduspor, que és el tercer classificat per la cua, hi ha molt poca diferència. Golejadors, els tres primers, Burak Yilmaz, 16 gols, però, atenció, Kalu Uche, del Kasim Passa, 15, i 4 de penal.
i Musasou 14 del Fenerbahçe, Bobo del Kayserispor 13, Bobo que segueix en la seva línia a Turquia. I el que ens sobta és que el Mersin, que és l'últim classificat, el cinquè golejador de la Lliga és Mert Nobre, que és del Mersin. Fins aquí, i doncs, l'últim apunt molt petitet de la Lliga Turca, dic que el davanter centre del Fenerbahçe, juntament amb el... ja us ho diré demà. Som-hi. Vinga, ànimo. Sí, bueno, ànimo, però clar, a vegades hi ha coses que no funcionen. T'està fallant el portàtil. Bueno, no m'agradaria dir-ho així, però sí. Errors tècnics. Dic que el davanter centre del Fenerbahçe, juntament amb Musasou, que s'ho van combinant, és el gran... No va. No passa res, ja ens ho comentaràs la setmana que ve. No us ho vull comentar la setmana que ve, jo crec que s'ha de comentar aquesta, però bueno. Si vols, és el moment ara, no? Suposo ens pots fer l'apunt al final del programa, abans que s'acabi. No, ja està. Pierre Huevo. Pierre Huevo. El Huevo, ex-Osasuna. El mateix que va estar al Mallorca. I del Mallorca, correcte. Sí, del mateix, correcte. Però què ha fet allà aquest noi? A on? Al Fenerbahçe? Sí. Pues marcar de moment 12 gols i un de penal. Ens n'alegrem pel Cabaronès perquè em sembla que era un dels davanters així més reconeixibles de la Lliga Espanyola. És simpàtic, no? Sí, ho he vist abans i dic, ostres, ho comentaré. Una persona entranyable. I ara no me'n recordava del nom. També el vols convidar la setmana que ve a Pierre Huevo? No, ens demanaria 3 milions d'euros. No m'interessa. Que es quedi a Turquia. Anem amb el bàsquet, no? Sí, passem ara al bàsquet, que ens queden 10 minutets, si no el Sergi s'enfada, que és el fan del futbol aeri, que li podem dir com a insult. No, que jo també soc molt fan del bàsquetbol. NBA. Som-hi, doncs passem a la NBA. Vinga, Albert, deleita'ns amb una musiqueta, va. Brutal, aquí aquesta ambientació que ens dona l'Albert per passar a l'esport de la pilota i la cistella. T'has quedat flipado, oi que sí? Menys mal que prens la pastilla abans de vindre, Sí, no hauria pogut tolerar això. Som-hi, NBA. NBA, repàs de la setmana de l'11 al 17 de març, és a dir, la passada. Els jugadors de la setmana, a l'est, John Wall. Sorpresa que John Wall, jugador de segon any, sigui escollit el jugador de la setmana a l'est. John Wall de Washington ha promitjat aquesta setmana 24 punts, 11 assistències, 5,5 rebots i 2,5 robatoris de pilota, que Déu-n'hi-do. Sí. A l'oest, un jugador que ja ha estat més d'un cop, però se'l pot considerar també no dels habituals, la Marcus Aldridge, de Portland, jugador de la setmana amb 27 punts, 10 rebots, 3 taps i 3 assistències per partit, que Déu-n'hi-do per ser una mal. I això ha ajudat molt al Portland, perquè ara mateix no sé molt bé si Portland segueix fora de playoff. Bueno, per suposat que sí està fora de playoff. Sí, perquè no és que tingui gaire jugadors. No, ara mateix està a 4 partits i mig de playoff, és a dir, és difícil. Però vaja, uns Blazers que van guanyar 31 partits i n'han perdut 34. Bé, temporada dolenta, però vaja. Jo crec que encara podria esperar inclús pitjor, Sí? Som-hi, doncs. Bé, alguns partits destacats de la setmana. Oklahoma 93, San Antonio 105 sense Tony Parker. Sense Tony Parker, sí. Duel entre els dos primers equips de l'oest. Una gran baixa. Sí. Tot i això, els Spurs van ser capaços de guanyar a casa amb un doble-doble de Splitter de 21 punts i 10 rebots. L'ex de... Exactament, d'aquella Lliga Espanyola. Bon paper, sí. Durant 26, però Durant, com sempre, l'altre per Oklahoma no tant amb facilitat. Thiago Splitter, que crec... Com va a Westbrook, que és un jugador que em té meravellat. Bé, bon jugador, té moments en què se li va una mica al cap, però vaja. I Thiago Splitter, que acaba contracte, no?, aquesta temporada, o no se sap què passarà amb ell, perquè jo estic llegint molt a la premsa que molts equips se l'estan rifant una mica. Splitter és un jugador que va entrar a l'NBA, segurament que de suplent, ningú comptava amb ell, i bé, ha tingut minuts i la veritat és que està complint sobradament. Contra Oklahoma aconseguir un 21-10 té molt de mèrit. L'entrenador de San Antonio, que dona molta bola a jugadors europeus. Sí, el senyor Popovich. Que no entès en bàsquet, i que sap buscar per Europa quins jugadors poden ser destacats allà també. És un senyor que hi sap una estona de bàsquet. bàsquet. Els Rockets s'han reforçat força bé, no? Bueno, han fitxat a Harden, més que fitxar-lo, l'han traspassat pel Kevin Martin,
I bé, Houston estan contents, sí. I Jeremy Lin, no ens oblidem. Jeremy Lin, que li diu a alguns diaris, li posen l'apodo de la Celicienta. Celicienta. Perquè és una doneta. Sí, bueno, no ho sé, però es mereix un... Jo suposo que perquè els van cantar a Nova York els primers partits, quan ningú el coneixia, va ser el seu gran boom, i ara, la veritat, bona temporada, però tampoc especialment està sent una gran estrella. És a dir, combina partits molt bons amb altres molt més discrets. Molt bé, què més? Combatar també un Memphis 96, Clippers 85, duel entre tercer i quart equip de la classificació. Destaquen Gasol amb 21 punts, Marc Gasol amb 21. Després un Lakers, molt important victòria del Lakers a camp d'Indiana, uns Lakers que van comptar només amb 12 minuts de joc de Kobe, que es va lesionar els dies abans contra Atlanta. Sí, que Kobe Bryant va acusar, crec, que el defensava, que el va lesionar a propòsit. Sí, això diuen. Vas veure tu la jugada? No vaig veure la jugada, però... Home, si ho diuen tan descaradament, diverses fonts, no només el propi Kobe, alguna cosa deu tenir. Ja té no sé quin jugador, crec que no sé si en Deshaun Stevenson, que tenia un historial de repartir brega contra bastanta gent. Com li va en Pau? En Pau li va lesionat. Lesionat. El Pau li va, que està aquesta setmana, ho tinc les notícies d'aquesta setmana, de tornar, es calcula que a final de setmana... Divendres, potser. Deien que potser podria jugar a principis d'aquesta setmana, però va haver-hi... Els metges s'ho van repensar... Havia de tornar aquest diumenge, en principi. Recaiguda, no ha pogut ser, i una setmaneta més. En principi divendres o el cap de setmana, ara l'hem de tenir per aquí. Com diria el filòsof, hay que ver, menudo lío. Menudo lío con los Lakers, la veritat és que sí. Bé, tot i això, els Lakers van ser capaços de guanyar, com deia, Indiana i entrar a playoff, que feia molts mesos que no hi eren. Sí, perquè fa 2 mesos ho teníem magre, realment difícil els Lakers per classificar-se pels playoffs. Sí. Va aixecar les ires de Magic Johnson i algun jugador i agent de més dels Lakers que posaven molt a parir, per què no dir-ho així, posaven molt a parir els Lakers, el mànager... Hi ha opcions de playoff? Lakers, hi són. Sí, ara mateix estan dins. Hi han entrat, després en parlem un moment, sobre classificació. Molt bé. Doncs ho han guanyat pràcticament tot, no? Jo vaig llegir dels últims 12 n'havia guanyat 10, que això ha sigut clau per entrar a playoff. Déu-n'hi-do. Tot això sense en Pau Gasol. El gran Anthony Daimiel, que deia que jo creo que prácticamente veo imposible entrar de... Molta gent ho veia passar malament. Així mateix parlava Anthony Daimiel. Ja sabeu que és un tio que dorm de dia i de nit treballa. Exactament. I somia basquetbol. Sí, és increïble. Molt bé, què més tenim, Sergi? Comentar algunes notícies d'aquesta setmana, destacables. Miami aconsegueix la seva victòria número 22 i iguala una segona millor ratxa de la història de la NBA, un rècord que tenia Houston. Com dic, 22 victòries seguides. De fet, en són 23 perquè el dilluns van jugar contra Boston, però com que això en teoria és aquesta setmana, simplement comentar-ho com a anècdota. Un Pau Gasol, com dèiem, que està a punt de tornar amb els Lakers, es calcula a finals de setmana, porta ja 5 setmanes fora. També molt important, sobretot pels aficionats dels Bulls, que sé que hi ha uns quants per aquí. Rose, a punt de tornar després de 10 mesos lesionat. Rose, a Chicago. Un jugador que el comparaven amb Michael Jordan, però que ha tingut aquesta lesió molt desafortunada. Molt greu, sí. De 10 mesos fora, bé, sembla que... Els amants... Sí, digues? En pocs dies pot tornar. Els amants del bàsquet tenim moltes ganes de que torni ja. Quines ganes. Això mateix. Tenim d'aquelles mates que fa, mà canviada. Sí. A més, anuncia que ha millorat el seu tir de 3, que ha aprofitat la lesió per millorar el tir exterior, que és segurament el punt més fluix que tenia en Rose. Per un base és algo importantíssim, tenir un bon llançament de 3. Més notícies de lesions. Es confirma que Bynum dels Sixers no jugarà, no arribarà a debutar aquesta temporada. Un altre jugador que les lesions també no paren, no donen tregua. El van fitxar ja una mica bé tocat, es deia que no seria res, que podia començar, o com a molt que es perdria 10-15 partits, però la veritat és que no jugarà, no ha jugat ni un, i ja s'ha confirmat que no en jugarà cap perquè ahir mateix a Nova York es va operar. O sigui que de 3 a 4 mesos fora. Llàstima. I se sap si cobrarà tot el sou o què? Perquè em sembla que... En principi sí, vull dir, aquest home ha cobrat, crec que eren 16 milions de dòlars per temporada, sense haver jugat ni un minut. No té un contracte baix, precisament. A més ara és agent lliure, o sigui que ja veurem si segueix els Sixers, si se'n va, qui s'atrevirà a oferir-li un contracte. Tu, com a seguidor dels Sixers, què voldries? Jo li donava una altra oportunitat, però evidentment no per 16 milions per temporada. Si no per? No sé, menys. No sé quan pot ser... No sé quan, la veritat. Si ell acceptaria un contracte de 2-3 milions, segurament no. I també ha de veure com està el mercat, perquè no sé quin equip s'atrevirà a oferir-li un gran contracte.
Només, més notícies. Howard, que va tornar a Orlando, va tornar a casa seva i va aconseguir el millor partit de la temporada amb 39 punts i 16 rebots. I finalment Ricky Rubio, que aconsegueix el seu primer triple-doble des que està a la NBA. Una notícia Molt bé, considerable. ens n'alegrem pel base del Masnou. Sí, contra els Spurs, 21 punts, 13 rebots i 12 assistències, que déu-n'hi-do per a Ricky. Primer triple-doble des que està jugant a la NBA. Ens n'alegrem molt per ell. I res, simplement comentar una mica la classificació. Com dèiem, bé, Miami a l'est destacadíssim amb 51 victòries, amb aquesta ratxa de 23 partits seguits. Segons els Pacers, uns Pacers que estan fent una gran temporada. Segons, els Knicks tercers, els Knicks del senyor tècnic de sol, Albert Garcia. Sí, és un dels meus equips preferits, amb el gran Carmelo Anthony. Carmelo, que està als últims partits lesionat i també... Sí, No no sé, Chandler, últimament no? no para de lesionar-se aquest gran jugador, i ara mateix, bueno, li deu estar passant factura als Knicks, que bueno, van guanyar l'últim partit, però em sembla que portaven una ratxa de 3 derrotes. I Tyson Chandler, què tal? Home, també està lesionat ara mateix, però porta uns números força bons a el que portem de temporada. Bueno, Bé, els Brooklyn Nets, els dos equips de New York, tercers i quarts, Brooklyn i New York. destacar el senyor Brook López. Brook López, bon pivot, bons números. Sí. El germà, que va jugar contra el germà, no em sembla, fa 2 setmanes o una? Sí, com va ser? Aquesta setmana han jugat, sí. El germà que Contra està Robin López, que està a Nova Orleans. a Nova Orleans. També un jugador que va variant d'equip a la temporada. Va ser un bon duel, no? Sí. El que vaig sentir. Segurament, són dos bons jugadors. Se'l Els va dos. menjar amb patates, Brook, o no? No ho recordo, la veritat, no ho he vist. I bé, simplement a l'oest, els Spurs primers, seguits d'Oklahoma, dos equips molt destacats, Clippers, i per la zona baixa els Lakers, que han aconseguit entrar a playoff i de moment s'estan mantenint. Molt bé, doncs fins aquí a la El informació repàs de de l'NBA. NBA. Molt bé, doncs, com un dimecres més, despedim el programa. Mil milions de disculpes per avui arribar tan tard, per aquest imprevist de que, bueno, no pensava que acabaria tan tard el partit de futbol i al final, doncs mira, esperem que no passi més. Moltes gràcies a Albert García Sefis, al control de so, al Sergi Ninou i, bueno, Sempre un A tu, plaer. gràcies a tu, Jordi, tot i que has arribat tard, t'ho perdonem. Val. No t'ho tindrem en compte. Castigat. sí, castigat la setmana que ve, no? Exacte. Contra la paret. Això Exactament. mateix. I res, comentar que la setmana que ve tornarem de 6 a 8, com cada dimecres, scouting de nou, repassant totes les lligues europees, si podem sud-americanes, i el que ens deixi el temps. El temps, I sobretot la NBA també. Moltes gràcies per estar aquí i ens retrobem la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Bona tarda. Bona tarda.